buenas tardes, bienvenidos a este directazo in situ, vivido desde las mismas instalaciones del pabellón Fausto Vicent de Alcantarilla, donde hoy, en este jornada número 11, vamos a vivir un auténtico partidazo entre Lozano Global Jairis, en este momento quinto clasificado del grupo E de la Liga EVA en esa fase de ascenso, y el líder, sí, el líder indiscutible, además el grupo E de la Liga EVA, el Ángel Visión Unispe Basket Mendía. Partido, partidazo el que vamos a vivir hoy, aquí con todo preparado cuando quedan tan solo 4 minutos para el inicio del partido. La verdad que la música es ensordecedora, ha venido un gran grupo de gente directo desde la ciudad de Gandía para animar a sus jugadores. Se ven en pantalla, en sus pantallas, bueno, el calentamiento justo previo cuando tan solo quedan 3 minutos y 35 segundos para que arranque el partido. Las cosas como son, no nos vamos a equivocar, perdón, no nos vamos a equivocar, pero el pabellón Fausto Vicent de Alcantarilla, no lo vamos a equivocar, mola mucho. Sobre todo en una de las cosas que siempre reclamamos desde el pabellón municipal del Polideportivo de Gandía, y es, bueno, sobre todo los marcadores. Qué auténtica pasada, electrónica, digital, y muy diferente, no nos vamos a engañar, de lo que tenemos en Gandía. Es una de las cosas que tenemos obviamente que mejorar, pero seguro que lo haremos en próximos momentos. Un gran momento sería mejorar para una posible fase de ascenso a la Liga de Plata. Ojalá que se disputase y se disfrutase en Gandía para vivir en primera mano lo que... Sí, ¿por qué no soñar con estar el año que viene en Liga de Plata? No voy a negar que he empezado hablando en castellano porque me he impregnado, las cosas como son, del ambiente de aquí de Alcantarilla, de este ambiente de Murcia. Pero mira, vaig a passar-me ja al València, que m'apetís, perquè em consta que ja tenim en el plató de Telesafor els nostres col·laboradors de capçalera d'este gran partit. José Vicenç, molt bona vesprada. En el plató, escoltant-te atentament amb tots els col·laboradors que hem convidat per a que estiguin comentant al mateix temps que tu estàs ahí en ese estadi, el partit que afronta el Global Jairis contra el líder, contra l'Units pel Bàsquet Gandia. Anem a presentar tot seguit als col·laboradors que tenim esta vesprada així amb nosaltres a l'estudi de Telesafor al carrer Loreto 34 de Gandia. Anem a començar per Rafa Miret. Rafa, molt bona vesprada, benvingut. Bona vesprada, moltes gràcies. Emoció, emoció moltíssima avui. Moltíssima, moltes ganes i a per ells. Un partidàs el que va anem a veure avui, esta vesprada. Bueno, continuem presentant Marc, que està, com no, el coneixem tots des de la penya del Bigotet, a Sauret, que esta vesprada no podia faltar, ineludible, així, convidat d'excepció, el nostre set. Què tal, com estàs? Bona vesprada. Així estem a veure el partidàso que ens espera avui. I un poc mirant a veure qui està, qui no està, qui falta en el Gandia, i perquè, clar, la rotació és tan llarga que diu, algú es queda fora a veure com està avui el partit. Patirem o què? Bueno, avui és un partit complicat, que el Jairis s'ho juga tot i nosaltres estem molt contents en l'equip, però ells sí que després de vindre invictes a Gandia ara porta una mala ratxa i avui se la juguen al tot. És que si no guanyen avui ho tenim mal. Tenim complicat. I per últim anem a passar a presentar al nostre darrer col·laborador, Rafa Mañó. Què tal? Bona vesprada, Rafa. Nacho, perdona, m'he confundit. Nacho Mañó, bona vesprada, Nacho. Bona vesprada. Benvingut a este set de Telesafor, entrenador de la cantera i, per supost, sempre ahí a tope en el Units. Anem a veure què fem esta vesprada, no, Nacho? Esperem que siga un partit entretingut, que siga dur fins al final i que no ens deixem anar en ningú moment, que això serà l'important, sobretot. Bueno, li portem tres victòries a este equip, a este molt bon equip, és el Global Jairis, que va fer una molt bona primera fase i ara sí està, bueno, en todo o nada, com heu dit vosaltres, no? Sí, se la juga, és que se la juga, avui se la juga. Si no guanya, està fora, com va que diu. Necessita guanyar. Equip invicte en la primera fase, en el Barça, crec que eren els únics, i va vindre a Gandia, li van pegar un bon partidazo i des d'entonces que està un poc així que sí que no i... Avui s'ho xua tot, o sigui que... Nosaltres venim d'una victòria, no?, d'una gran victòria ante el Coco. Una victòria molt seriosa. Del Paterna. I ara sí, es calenta el partit, comença ja a eixir els jugadors. Marc,
Efectivament, José Vicenç, ja sabem quin és el quintet inicial de l'Ozono Global Jairis. Estarà composat per Kion Jamal Sankey, seguit de Juan Ballesta, també Antoni Ferragut, Gullit, el grandíssim jugador que van aconseguir tapar a la perfecció en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, i acabarà el quintet amb Adrián Méndez. Són els cinc jugadors escollits per l'entrenador, per Pedro Hermógenes. Per part de l'Unit pel Bàsquet Gandia, ja vegem els jugadors seleccionats per Alejandro Mesa, és Àlex Vera, Liam McGuirk, Unai Zamora, Joan Hernández i Jovi Merencio. Són els cinc primers jugadors de l'Unit pel Bàsquet Gandia en este quintet inicial, quan està tot pràcticament enllestit per a que comence jornada número 11 d'esta Lliga EVA. Tot per decidir, molt més fàcil el que resta de temporada per a l'Unit pel Bàsquet que per a l'Ozono Global Jairis. Veurem què ocorre en este partit de revanxa. Arranca el partit amb baló per a Jairis. Eixe baló que ix per la banda. I Jairis, jo m'agradaria que comentàreu, si vos sembla, bueno, què vos semblen estos primers quintets del partit. Bé, en el Gandia, per lo menos, és lo normal. A vegades ix Dani, que li clava intensitat. Crec que els altres és lo normal. I l'equip de Jairis és que és el AIOU. Són els cinc jugadors que juguen sempre. O sigui, ells basen tot el xoc en ells. Sí, jo crec que ha tret ara Liam, que l'altre dia va jugar al poquet, però ha tret un quinteto prou defensiu. Sí. Jo crec que no vol anar-se'n en ningú moment, vol començar fort, que és una cosa que destaca este any el Gandia, que defen com espectacular. No baixen la intensitat en ningú moment. Però si no mos claven canastes, si no claven, que no mos claven. Això és importantíssim. La defensa és important, Marc. Així és. Molt important la defensa. Una de les claus esta temporada de l'Unis pel Bàsquet Gandia. Triple de Unai Zamora, primer tres punts del partit. Primer triple de Unai Zamora. Que ben elegit esta jugada d'atac, efectivament. Ha fet un canvi completament de banda per a que Unai Zamora, completament sols i amb molt bona decisió de tir, anotarà el primer triple del partit. Llàstima la falta de Vera ara, Sí, així el tenim... partit de casa es va carregar. Esperem que no siga el cas. No, segur. No. Un atac, perfecte. Però ja estan jugant posicions interiors en el 25, que és el que més busquen ells. Balón interior a ell, que siga fort, dur, és físic, va al rebot molt fort. És intentar parar-lo. El partit de casa el van parar molt bé i veurem com estem. De moment, bé. Gullit és una, com bé digueu, Gullit és una de les grans bases del Ozono Global Jairis, seguides de Toni Ferragut. Són els dos jugadors que més anotació han fet en esta segona fase, en esta fase de l'ascens. 121 punts de Ferragut per 106 de Gullit. Són els dos màxims anotadors d'esta segona fase, també amb Jordi Vergada, no ens oblidem, amb 140 punts en esta... en la primera fase en la Liga regular i 77 en la fase d'ascens. Veurem com es desenvolupa el partit avui. La defensa per ara està molt... Ahí estan, a tope. Capitat, ahí. Han parat també molt bé la transició, que és important. No sabem massa bé capitat. Crec que són passes, no ho sé segur. Sembla que ha sigut... Però no ha sigut falta important. O un campaner, encara que em semblaria estrany, perquè no semblava això. Veurem, és Gullit, ara mateix, el que fa la primera internada. I primer punt, Gullit no, Toni, Santi... Sankey és el primer anotador per part de l'Ozono Global Jairis. Tenim un punt amunt. 2-3, ara mateix l'electrònic. Ahí està Joan Hernández. I el que dius, Marc, important el quintet. El quintet és molt important, el de Jairis. I Vergada, que és el sext home, que és un anotador, que se ho tira quasi tot. I d'ahir eixen poc, o sigui que si la nota de rotació aguantem el tiró, ells en 6 jugadors van a totes, Sí. És exactament el mateix quintet que va presentar Pedro Hermógenes en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Els mateixos 5 jugadors que no li van funcionar del tot en aquella ocasió, sobretot per la gran defensa de l'Unis pel Bàsquet Gandia, però que en aquesta ocasió esperem que seguisquen la mateixa intensitat. Ahí tenen Gullit, combinant, en aquest cas, amb Ferragut, amb Gullit, fora, baló per a Gullit pel Bàsquet Gandia. Gran la defensa, sí. Ahí tenim la intensitat que li clava Liam, sempre. És impressionant. I és que Liam té una cosa molt diferent a la resta, que a mi m'encanta de dir, i és que
Dona igual que jugue més o jugue menys. Sí. Dona igual que siga més o menys protagonista. Sempre està al 100% sí. I sempre està amb l'opció d'animar a l'equip. És un jugador d'equip. I és molt important, perquè hi ha vegades que alguns dels jugadors, moltes vegades, quan no són excessivament protagonistes, se'ls veu que un poc més baixos, no? amb el cap catxo. I Liam McGeer, tot el contrari. Sempre està on fire i jo crec que és boníssim també per a l'equip. Sí. Però d'aixòs tenim diversos, Marc, perquè Sergi... Passa Javi Merencio per a Liam... Sergi sí, sí, és. Vidal és impressionant, també, 10 minutets, lo que siga... Molt bé. Molt bé, Unai. Dos punts més de rebot ofensiu de Unai Zamora, així és. Falta 5 punts, 2, 5, el marcador, 7-40 resta de la primer quart. 5 punts i 5 de Unai Zamora. No oblidem, les coses com són, no oblidem que Unai Zamora en el partit, en l'últim partit front a Paterna, no va eixir massa content. Més bé tot el contrari. No va ser un gran partit d'Unai i crec que avui voldrà refer-se d'una actuació que ell considera que no va ser la seva millor de la temporada i estic segur que avui eixirà amb aquest xip extra. Si ja el xip extra ja el dona l'Ozono Global Jairis, imagineu-se haver fet un mitjanament mal partit en la jornada anterior per intentar demostrar a l'equip que eres el de sempre, no? I ojo a Vera també, que en casa va jugar 7 minuts contra Jairis, que va carregar de faltes. Sí. Segur que un dels puntals de l'equip avui té ganes, perquè el xoc interior de Gandia passa per Vera. Sanqui amb Ballesta, Ballesta amb Sanqui, Sanqui amb Ballesta, triple de Ballesta, fora, el rebot, una vegada més per a Unai Zamora, que ara mateix és l'home per a tot de l'Units pel Bàsquet Gandia. Joan Hernández, sempre, ja saben, el director d'orquestra d'este Units pel Bàsquet Gandia, combinant Vera. Amb Alejandro Vera. I passos. Passos de Alejandro Vera. A mi me semblava molt... Des d'ací no semblava que foren passos, no sé, en la televisió com ho vegeu, però... Esperava un poquet el contacte. I massa rigorós. No se l'espera, no sí. Espera que no estiguera. Entonces se tira per carrer i pot ser que sí que hagi manejat. Continua el partit ara mateix ahí en Alcantarilla, Marc. Molt de públic ara mateix. Molt bona internada de Gullit, 4 punts i al igual que li passa a Unai, 4 punts de Gullit per ara en este inici de partit, quan portem prop de 3 minuts i 15 segons d'encontre. Mentira, dic 4 de Gullit, mentira, són 2 de Sanqui i 2 de Gullit. M'he equivocat abans i he tornat a equivocar-me. Unai Zamora intentant-ho de 3 de 9, esta vegada erra i és Sanqui el que agarra el rebot i combina, evidentment, amb el director d'orquestra murcià, amb Ballesta, que juga a l'exterior, en aquest cas amb Adrián Méndez, que feia una internada molt ben parada per Unís Pelvàs de Gandia. La contra de Javi Merencio. Molt bé, molt bé. Al final... Per a Javi Merencio en este gran partit. Esa es la, molt ben definit. Esa es la esta tàctica. Contra per bona transició de Gandia. Sí, ben menejat, ben corregut, ben passat. Molt bé. Força és el partit. Ells, ells són un equip pesaet. Ahí està Méndez. Adrián Méndez fent 2 punts més. Arrimant molt el marcador, no se'n va ningú dels dos en ningú moment. 6-7 per a l'Units pel Bàsquet Gandia, quan és moment d'atacar per a l'Units Gandia. 6-7 ara mateix, no? Hernández, sí, exacte. Que ho intenta de 3. Efectivament, ho intenta de 3 i erra. Rebot per a Sanqui una altra vegada. Ballesta, combinant a l'interior, en este cas amb Toni Ferragut. És buscar sempre opcions interiors. Primera vegada que el Ozono Global Jairis es posa per davant. Ara tranquil·litat, imagine, per a... Sí. No posa ser molt nerviós. Això no li ve mal. Ells van a jugar un partit lento. Però el Gandia té que ser pacient i balon saber... Molt bé. Boníssim, Unai Zamora. Que grande, bé. Carregant. Està fent-ho Unai Zamora. Espectacular els primers minuts d'Unai Zamora en este pavelló Fausto Vicent. Marc, quina entrada té el pavelló ara mateix de gent? No pareix que hi ha molt de públic animant el seu equip. A veure, cert és que des d'on estan posades les càmeres, la zona fons on estan les banquetes de jugadors, està completament buit. Però aquesta part on estan posicionades físicament les càmeres, sí que hi ha un poc més d'entrada. Res a veure, ja us ho dic, completament res a veure amb el que passa al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Jo calcule que si de Gandia han vingut uns 40, més o menys,
I hi ha un poquet més dels, dels de l'Alcantarilla, jo calculo que un centenar no és massa, de persones. No és massa, més o menys. No, no a ojo de en un partit decisiu, en un partit... Ja vos dic jo que jo soc molt roïm per a calcular. En un partit com el d'avui, decisiu per a l'equip local, jo crec que l'entrada no és massa bona. No, recordem que és un equip que baixa de la plata este any, no. Que en teoria és un equip potent. Sí. Ara veiem els dos primers canvis, que està Requena i està Soler. Gran joc interior Eixa. De Joan Hernández Carrera. Que bé, pick and roll que juguen ells dos molt bé, s'entenen a la perfecció. Han jugat junts en cantera. I la transició d'ells. Molt bona, per cert, eh? Sí. Ai, bon fer bé. Sí, sent que hi juga això, també. És un tio ràpid, potent. Ballesta, que és... Exacte, està seguint Ballesta pràcticament... Sí. Actualitzem el marcador. Era d'esperar un poc també, no? Però tot el pes sí. De l'equip. Actualitzem... 10 Osona Global Jairis per 9 de l'Units pel Bàsquet Gandia. I llançament de tir lliure per a Ballesta per a poder posar-se 3-2 amunt en estos primers 5 minuts i mig del que portem de partit. Queda exactament 4:35 per a que acabi este primer quart. I en breus moments veurem a Ballesta, Juan Ballesta, llançar estos, este llançament de tir lliure que erra i el rebot i acaba caient finalment al molt ben jugat d'Osona Global Jairis. Ei, Javi, va. Semblava que Soler podia agafar aquest rebot, però finalment ha sigut propi Ballesta, crec, el que ha fet aquesta rebotada per a tirar fora directament el baló. Quan és falta, Natat. Bé, bé, bé. Va, n'hi ha que posar un poquet també en context, que Ballesta és jugador de l'Eporo, l'Eplata, Ferragut ha jugat també, Menéndez Carrión també, Oro-Plata, o sigui, han jugat en Mírtia, sí. Menorca, o són jugadors de categories contrastades i nosaltres, pues, ahí estem, eh. Són jugadors... En experiència. Que s'han incorporat, entre altres coses, per aportar a l'equip a la categoria de bronze del bàsquet nacional, evidentment. I ahí no, els problemes que estan tenint també de no aconseguir les victòries en les últimes jugades. Vale. Sí, possiblement és un projecte totalment contrari al del Gandia. Gandia, 700 espectadors tots els partits, estos 100. Ells a base de talonari, nosaltres a base de cantera i de gent de la zona. Pues, és dos projectes diferents. Venen de la plata, nosaltres estem en Eva i deurien estar en la plata, però mira. Bueno, però al cap i a la fi, ahí estem. Ahí estem, correcte. Som els primers ara mateix. En estes... Bueno, molt bon joc interior. I veiem que acaba d'entrar ara Terrades per Javi Soler, que acabava d'eixir pràcticament, però crec que té dos faltes ja i entonces té que anar a la banqueta, ja, una altra volta. Ja 3 amunt per al Jairis, Marc. 12-9 per al Jairis, estem en atac, Gandhi ja és Requena des de 3. Llançament de 3, perfecte, mira, Alejandro Requena, el franco tirador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Que bona jugada per a empatar de nou el marcador, 12-12, 4-3-3. Estava costant-nos anotar. I Reque, si s'agafa la ratxa, és molt important que estiga bé. Es tanquen fort dins, i important de fora, Joan, Requena, Jovi. Sí, si fan dos tirets i això... I nosaltres, quan tenim una bona ratxa d'exterior, és complicat parar-nos. Perquè tirem bé, tenim bons percentatges, és important començar bé. Provoquen una falta de llançament exterior. Crec que són tres tirs els que ha de llançar, en este cas, Adrián Méndez, el primer. És important, Méndez ara mateix té un 56% en tirs lliures. O sigui, és prou roïn això, però a veurem. Mira, per parlar, està clavant-los ara. Està bé. No sé si vos arriba el so, però cada vegada que llancen un tir lliure i entra... 3 de 3, per parlar-lo. Està molt bé. L'heu sentit? No sé si l'heu sentit. Mario Bros. No ho dic ara. Però posen la musiqueta... Exacte, de quan agafes una moneda de Mario Bros. La veritat que m'ha agradat molt, eh? La logística de l'estadi està bé, eh? És una passada, Edir. Està molt bé, el camp està molt ben cuidat. Els marcadors són espectaculars. Molta enveja, Edir, en este cas. És Alejandro Vera, de joc interior. I, per tant, Odin s'anota els dos punts d'Alejandro Vera. Molt bé, fent aquest moviment. El seu típic. És important que vagin entrant-li. El coneix molt, sí. Estan apretant-lo, eh? Li fan un 2-1. Ara és... Veure sent que hi ha ahí. Sanki jugant, Ferragut, que llança de 3 i no anota.
una altra vegada Sankey, i una altra la gasa. S'han carregat molt. I finalment Sankey, que anota de dos. Estem ara mateix amb un 17-14 al marcador, queden 2 minuts i mig per a que finalitzi este primer quart. És Joan Hernández el que intentava l'internada i diuen que directament baló per a l'equip murcià. 3 amunt. Estem un poquet especials. Sí, sí, mos costa atacar. Hem arrencat una miqueta... Sí. Es produeix el canvi. I Sergi. Se senta Joan Hernández, entenc. Entra a Bordes. Important que estigui bé, confiança. Exacte, s'ha sentat Joan Hernández, així Sergi Bordes. Estan, estan Bordes, Merencio, Requena, Terrades i Vera per part de l'Unix pel Bàsquet Gandia. Sí, ha fet proscamis també l'equip murcià. En aquest cas, ara Ferragut, que ho intentava de 3, erra. És ara... Val rebot, molt bé. Javier Costa, que ho intentava. Jordi Bergadà, perdó. Ofensiu, sí, sí. Jovi Merencio de 3. Falla i en este cas una vegada Javier Costa el que agarra el rebot i és el que intenta fer una contra ràpida, un canvi rapidíssim de zona de la canxa de la pintura per a intentar pujar el baló. Ara és Jordi Bergadà, que de nou també mencionàvem que és un dels jugadors que realment també té certa importància. Sankey des de pràcticament de l'interior fora i Alejandro Vera que agarra el baló, un nou rebot de Vera i ara és Jovi Merencio el que puja el baló per a intentar esta possessió, però l'únic pel bàsquet Gandia. Sergi Bordes, amb Requena, Requena, que intenta fer-la i propi per dins, intentant combinar Alejandro Vera, molt bé. Molt bé, molt bé. Dos punts espectaculars per a l'únic pel bàsquet Gandia. Ho necessitàvem. Sí, sí. Què queda, Marc? Que molt bona jugada. Què queda de interior. Quart, queda exactament un minut i 8 segons. Jugat, un minut i 8 segons. En el 45, hem clavat el baló. Molt bé. Sankey jugant amb Terrades, este combinat amb Costa. Costa entrant, de nou jugant per al rebot de Sankey i és de falta de Terrades, crec. De Vera. I crec que se'n va a la banqueta ara, sí, sí. Que entra Andy. Personal de Vera serà... A descansar un poquet. Exacte. És primera o segona? Crec que primera, però... Sí, sí, sí. Sí? Crec que segon. És important que no es carregui, Correcte. A veure, casa... vos ho puc dir ara. Li l'han posat a Terrades, he de dir-vos, li han posat esta falta a Terrades. Li suma a Terrades, segons es veu en el marcador. Una de Requena, dos de Soler i una de Terrades és el que portem en quant a número de faltes. S'hi ha que dir també que Jairis no és... És que així tenim una altra cosa. Millor de 7 punts. En el primer quart és prou. De 7-16, queden exactament 56 segons. Tenen tirs lliures de Ferragut? Sí. Llançament de Ferragut, efectivament, estem a l'espera. Està fent canvis. No sabem massa bé per què està parat ara mateix el xoc. Jo crec que... Està parlant l'entrenadora amb Pedro Hermógenes, l'entrenador del Jairis. Sí, no sé quina situació, quin problema pot estar havent. Un canvi ahí. Ha de tornar Méndez. Ha fet que el jugador que havia eixit, que és... Exacte, Méndez ha de tornar, sí, i el canvi s'haurà de fer més avant perquè els llançaments els ha de fer el propi Méndez. El que feia ara, no? Que dius tu, 50%? A veure, va. 56. Ara es mava. Ara va lo va. Anem a veure què és el que passa. Ara és moment d'utilitzar ixe 44%. Correcte, xiularíem i fallaríem. Posaria nerviós i... Així estan a l'espera d'eixa monedeta de Mario Bros. Bé. Nacho ho ha acertat. Molt bé. Nou tir lliure. Molt bé. El segon també és que en va fora. Contraatac rapidíssim d'Alejandro Requena, que provoca... Bé. Hi ha que correr. Molt bé. Falta. Molt bé. Quan puguem sempre n'hi ha que traure transicions. Falta en este cas de Javier Costa. Sí, ve Requena buscant ahí. Ha sigut molt vertical, molt ben fet per ell. I ara els tirs lliures, bé. La busca completament, Requena, efectivament. Crec que no està mentint encara, no? No sé. Anar dubtant una vegada més. Està preguntant Requena si ha de fer llançament, li estan dient que no ho saben, està l'àrbitre principal consultant-ho en els àrbitres de taula. Anem a veure si fa llançament o no.
està decidint, crec que no, per la cara i l'aspecte de l'àrbit. Efectivament, no és llançament de tir lliure. Tenim fondo. Confirmem. Confirmem. Tenim els quatre en línia, el tir lliure. I Sergi Bordes, traguem de fondo, directament per a Jovi Merencio, ràpidament. I erra, Jovi Merencio. Hem ficat el baló on tenia que estar. Ràpid, molt bé, molt ràpid també, Costa. Bé, Sergi, ben arribat al final. En la segona rotació, en la segona ajuda, molt bé. Molt bé, Sergi Bordes. Sí, he fet un poquet d'estranys passos. No, avui està tenint més minuts dels habituals. Té que aprofitar aquests moments, Sergi. És Bergadà. Bergadà amb Costa. Passa per darrere. Costa combinant, en aquest cas, amb Juan Ignacio Sánchez, que llançava des de fora directament fora. Quant queda per al final d'aquest... 35 segons, molt bé. 35 segons i mig, exactament. Dos possessions tenim. Així l'afició gandiana intentant sí que sent. Omplir amb un Gandia bàsquet habitual del pavelló. Que som 50-50, Marc. Intentarem que s'anime en certa forma. Sergi Bordes amb Alejandro Requena. 50-50 de... 60-40, diria jo. Ja està a punt d'entrar. Jugaran una. 12 segons queden per al final del primer quart. Els carretons que puguen eixir per a tirar. Està a Costa, allargarà. Sí, va a Bergadà, segur. Va a Cadins. Molt fort, molt fort. Dos segons, el Jovi Merencio de molt lluny. I final del primer quart. Ahí estem veient el públic. El Ozono Global High. El públic, Marc, en estos moments. Mitja grada nostra. Efectivament. La nostra càmera. Ahí està. La grada del Gandia, la xicoteta. Ens han deixat, exacte. Bueno, imagina que familiars, no? Ara en breu m'arribaré també a preguntar-los a veure què en compten. Bueno, sí, ja no es veu massa ambient, eh? Perquè en eixa grada, per cert, he de dir-vos que... No n'hi ha gent també. He de dir-vos que en eixa grada hi ha un autèntic... He de dir-vos moltes classes, és que m'atabale. A veure, per una banda, en eixa banda hi ha un autèntic estadista que té les estadístiques fetes de què passaria, si guanya, si perd, de quant ha de guanyar, de quant ha de perder i tot el que passaria en totes les opcions possibles. I ara m'arribaré a parlar amb ell, és Xavier Merí, un clàssic també del Unix del Bàsquet Català. Això per una banda. I per l'altra, també volia dir-vos que, a diferència del que passa en Gandia, jo crec que així, com sol xillar algú en Gandia, què passa, que esteu dormint o el mateix? A veure el bombo i això on està, a veure. No hi ha més ambient de bàsquet. Així ni... Lo únic que ni així és la monedeta del Mario Bros, que és l'únic que m'agrada. De fet, en Torrent hi havia més ambient i estaven desahuciats. Sí, lo de... Sí. És a dir, la afició de Torrent estava ahí... En Torrent ho viuen. S'agrada molt. Sí. A pesar d'estar últim sense cap victòria. Però ahí està. I ganes d'anar a Llíria, Paterna... Són equips que... Sí, molta transició. Per a ells era un premi estar en la part de dalt de la classificació. Jugar cada partit ja... Però curiosament contrasta, no?, en la trajectòria d'este Global Highs, que ve d'una lliga com la Plata i que l'afició no... Correcte, lo que comentava jo crec que són projectes totalment diferents dels de Gandia. Gandia es fa des de la base, amb poc pressupost en teoria, però molta gent darrere. I Highs pareix que siga, en el seu dia, Aero Highs, ara Ozono Highs, hi ha gent que posa diners, entenc jo, i darrere té una base que no sabria dir-te si hi ha molta o més base d'equips, però de gent no es veu massa. I en Gandia tots sabem que els 500 espectadors, 400... Tens d'assegures que... Sí, és una base, però en Eva, en Plata, en Port, on ha hagut cada any. I això és important. Jo crec que en Gandia hi ha cultura de bàsquet. Comença el segon quart, Marc. Així és, primera internada de l'Unix pel bàsquet Gandia, errada. El conjunt gandià també erra el seu atac. L'Ozono Global Highs, molt bona defensa del conjunt gandià. I ara anirem de nou a esperar a que Sergio Vidal, que està en aquest fons de l'Unix del Bàsquet Gandia, traga el baló. Crec que són els primers minuts. Sí. Si no recorde mal, part d'un pa de memòria de Sergio Vidal. Sí. S'ha entrat ara. Molt bé. Seguim. Però és important, Sergio Vidal jugant amb Andy López. Molt bona internada. Rebot per a Terrades i dos punts per al jugador. Sempre està. A mi el número de rebots de Terrades és una cosa que me flipa, perquè en tots els partits
s'arrima molt o inclús supera els 10 rebots per partit. He de dir que entre les estadístiques de Terrades, per veure un poc, són clavades tots els partits. 10 punts, una mitja de 6-7 rebots i pareix que no estiga, però el tio fa una sempre falla. Sempre suma. És una passada. I el xoc que fa d'assistències, de pivots, a mi m'encanta. És un xoc que crec que és un encert i té molt de recorregut. Molt bé. Grandíssim punt! Grandíssima jugada! La veritat que la cosa per ara, jo no m'atrevo, no vull dir que pinte mal, perquè tot el contrari, a mi no m'està desagradant gens el partit que estem veient. Certes, i no hem d'enganyar-nos tampoc, que no està sent un partit molt vistós en quant al joc, ni per una banda ni per l'altra, però així tot, crec que s'està jugant prou bé. Estem veient el triple repetit de Hobby, he fet un bloqueig que ha fet Andy, que li deixa completament sol per tirar, és espectacular. Ell és gran, per passar-lo és impossible. I tira tranquil·lament. Se ho pot pensar i tot. Debuta en el partit del capità, per cert, el Tulipà, l'Anclay. Ell canviarà ahí un poquet el ritme. Una vegada més, Culli. Ahí tenen el problema. És que este tio no falla. N'hi ha que ser més durs, n'hi ha que ser més durs ahí en ell. El van controlar molt en el partit d'anada, Va fer 14 punts, crec recordar, però és un jugador d'això, de 14-15 punts. Sí, clar, exacte. I, bueno, és dominant i n'hi ha que mugar-lo. Si fa 15 punts i els altres no els fan, doncs avant. No, estar pendent de les millors ajudes, de costar dèbil, estar pendents de clavar alguna mà. Que no siga tan fàcil, com està per aquest ara. Ja van a carrer, ja em diu. Però Gullit és això, Gandia, sense Vera, que va jugar 7 minuts. El joc parat ara mateix. Terrades que mira 10 centímetres menys i va fer 14 punts, doncs a Gullit és un tio parable. O sigui, n'hi ha que estar intensos, 2-1, i que no abriga fora i que no te la facin, però... En aquell partit, si recordeu, el que es va encarregar de parar a Gullit va ser precisament Terrades. Un partidà, sí, estan molt bé. Continua el xoc. Ahí està Alan Clayhan llançant des de 3, des de molt junt, molt prop d'entrar. L'habitual d'Alan Clayhan, però que no, ràpidament, és contra molt ràpida de Sánchez, de Nacho Sánchez. Dos punts més per al conjunt murcià, 23-21, perdó. Falten les puntes de Joan. Constantment canviant l'encarregat del marcador. Constantment canviant l'avantatge d'un equip i de l'altre. Falta ahí, clar. Reclamen que no era falta els jugadors murcians. A mi em sembla prou clara. Sí, però que està dient Rafa, que falten ahí els puntets de Joan. Els puntets i de Joan no se'n falta. Aixos tires de dos que en la primera fase no estaven entrant-li i en la segona estan un 60%, crec que he vist. I aixos 10 puntets mos fan falta ara. A veure si fem un poquet. Sí, però mentre s'estiga, dirigit l'equip bé, que de moment està prou bé. Això ho sabem que té. Això ho sabem. Exacte, i està en això sempre. Per aquest plus de 10 puntets de 2... És el que mos faria tirar-nos pa acabar. Això és el que està marcant la diferència. Bé, molt bé. Ha entrat una altra volta Vera. A veure si tenen. Ahí està... Vera, efectivament, ha entrat... Crec que ha sigut per Andy. Segon de Terrades i els dos anotats, 23-23. Lliures, que vaig empacar dins. 2-3, 2-3 en el marcador, empat, igualtat màxima. 7 minuts queden del segon quart. El partit es veu farragoset i els tirs lliures són... Igual pot ser important, Clar, vam parlar una altra volta a interior. Mendez amb Gullit, Gullit amb Costa. Costa de 3, rebot, en este cas, per a Nacho Martínez. No, és baix. L'ha donat. Nacho Martínez, que trau un 2-1. La faltarà baix. L'ha donat. Sí. Han fet en aquest atac les dues coses... 2-1 per a Nacho Martínez. Les dues coses més típiques que fan en ells, clavar el baló interior i després, en la mateixa jugada, també skip pass i al cantó, al triple. Les dues coses han passat. Entra 26-23. 26-23, molt ben dit, José. Què queda, Marc? Alejandro Vera amb Sergio Vidal. Sergio Vidal amb Joan Hernández, que en 7 minuts en el lluminós. Joan Hernández fer la seva internada, intentant jugar en aquest cas amb Alan Clayhan. Alan, que ho intenta, però obre i roda tot el baló, llança de dos. De bot, de nou, per Nacho Martínez. Està costant-nos atacar molt, Tant defenem bé, Sí. La defensa és molt bé, la defensa és molt bona, però... Està prou bé, però l'atac de l'Unix pel bàsquet està un poc més expressant. Rebot per a Gullit, que se li nota també
un poc descoordinat, Méndez de 3, fora, i Vera és el que agafa el rebot, no, no en aquest cas, per a combinar amb Joan Hernández. Joan Hernández pujant el valor, amb la tranquil·litat habitual de Joan Hernández, combina entre Rades. Rades baix amb Vera, Vera que llança de 2, i 2 punts més per a Alejandro Vera. Lo que dia que no han canviat pràcticament el quintet, ells van justes de xous, o sigui, que nosaltres allí tenim un avantatge. Mentre anem igualets... Ells han fet un parell de canvis, han introduït a Costa com a base, llevant a fer agut. Està molt bé, Alan, s'ha pegat molt bé. Sí, sí, l'han pitat, Alan Clayhan està tirat en terra. Molt bé. Si estàs pegat a ell, normalment va tirar cap a dins, l'1 contra 1. Està Alan en terra. Les imatges repetides ho hem comprovat. Li solta el colze molt exageradament. Estan demanant que entre el fisio perquè sembla que s'ha de fer mal, eh? Ja solta el colze molt lleig. Sí, estem bé, sí. Marc, la repetició de... El braç, eh? I... Sí. És antideportiva, eh? És antideportiva, no? Sí, claríssima, eh? No l'ha pitat, però... Està sangrant, sí, sí, Alan, des de, 14, del nas, 40, eh? Méndez. Està sangrant, Alan, eh? Lleig, Méndez. Lleig, això, no? Està fent mal. Sí, ha vist els companys de realització com... Està sangrant molt, eh? En el nas. És que li ha pegat, eh? Mira com li cau. Mare, que barbaritat. No, la repetició es veu molt lleig, eh? Com trau el colze... Sí, però que era innecessari fer aquest moviment. No té ningun sentit, això. Encara es queixava Méndez, he de dir, eh? És que això? Ostres, tu pots estar pegat i molestar-te, el que tu vulguis. Soltes un poquet el braç, però no el braç sencer estirat. Se li anava massa. Són les 6:31 minuts, Marc, en directe des de Múrcia. Des d'Alcantarilla. Està aplaudint, efectivament, en directe, així, des d'Alcantarilla, perquè recordeu, i és molt important, hi ha una dada molt important, i és que per a viure les coses s'ha d'estar on passa. Saps? A mi... Molt important, això que has dit. S'ha d'estar així, en Alcantarilla. Vindre has d'ací. Si no estàs, que no t'ho compten, eh, Marc? Per cert, que tinc un dato... Efectivament, hi ha un dato que vull donar-vos. No sé si sabeu la unió molt bonica que hi ha entre Gandia i Alcantarilla. Sí, molt, molt... És que compartim patró. No sé si ho sabíeu. Hem vist el carrer. El Beato Andrés Ibernón, patrón. Així és, patró d'Alcantarilla, que va néixer a Múrcia, es va criar a Alcantarilla i d'ací se'n va anar fins a Gandia. Heu vist la història que té Marc? Si és que sap de tot este xicot. És una cosa massa. Sí. I hem dit, si anem a Alcantarilla hem d'anar al carrer Beato Andrés Ibernón. Que no és el patró de Gandia, però és una figura important. Molt important. No és el patró. En Gandia n'hi ha gent que jo crec que... Que pensa que és el patró. Sí. És Beata del Beatet. Si tu vas a les processons del Beatet i de Sant Francesc de Borja hi ha més gent en la del Beatet. Sí. Que m'ho conten. Ahí està, els companys de realització con el porte. Sauret està content. Sí. Que m'ho conten a mi el Beatet. Sí. A veure si ens dona sort en el partit d'avui. De totes formes, jo tinc un conegut molt devoto al Beato que li molesta molt que al Beato li diguin Beatet. Jo no sé com està. No crec, que jo també no conec els quants. No ho sé, Però sí que és cert que és una persona molt important. Molta gent que és molt devota del Beato. Sí. Així és. Pues en Alcantarilla també. Es va criar així, que és un gran. Està en la Pita carrer i propi. Antideportiva. Pita deportiva. És que... Molt bé, clar. 26-26, empat. En el segon quart, Marc. I seguir reca. 5 minuts i 51 segons queden. Quan Requena ha anat els dos llançaments lliures, es posa de nou per davant l'Units pel Bàsquet Gandia. 26-27 en el marcador, traurà Sergio Vidal. Va, Vidal, va. Sergio Vidal amb Vera. Vera amb Joan Hernández, alçant el camp, marcant jugada, fent l'habitual internada per a combinar amb l'exterior, en este cas amb Terrades. Terrades que la intenta de 3. Molt prou d'entrar, finalment és rebot per l'Ozono Global Highlights. Vera i Nacho Martínez. Era el pick and roll, molt clar, però l'han tancat. Joan buscava Vera. Estan apretant-lo, a Vera. Verdagà. Jugant amb Ballesta, amb Gullit. Tres segons?
Sí, provoca la falta de la línia de fons, anant a l'ajuda, tocant el baló, li ha molestat, però no tira fàcil. Estem defendent de dins, eh? Vera apretant a... S'assenta Nacho Martínez en el Ozono Global Jairis. Entra en el seu lloc Javier Costa. Este Brades pujant el baló amb tranquil·litat, combinant amb Vera. Vera fent la seua, el seu gir habitual, que aquesta vegada no és. I és Sanky el que agafa el rebot. Està, crec que ara mateix, més o menys, el mateix quintet titular de l'inici, llevat de Bergadà, que és l'únic que crec que no estava a l'inici. Però una internada més bona de Gulli. Feina que fer l'ajuda, eh? Sí, perquè s'ha quedat ahí. Torna a manar el Ozono Global Jairis en el marcador, constantment canviant qui mana del marcador. És Unai Zamora el que porta l'esfèric, jugant amb Requena, Requena amb Zamora. Zamora que mira cap a dalt, però fa la internada, ho aconseguís. Ei. I finalment rebot una vegada més per a Sanky. S'ha precipitat un poquet, jugar-lo. Passó. Bergadà. Com a pitar personal? Personal baix. Sí, un 2-1. Fet una parada ahí rara. 30-26. 2-1 per a Bergadà. No, 28-27. Entrarà Jovi per Requena. Anem a veure el canvi que... Jairi senta Gulli, també. Hi ha que aprofitar això, eh? Exacte. Sí, és que ha jugat tot el partit. Sanky i Gulli crec que porten tot el partit. O sigui, ells tenen poc canvi. Entra. No, Mario. El bonus del Mario. Sí. Que... Joan Hernández, mira que m'agradava el sonido de la moneda. Cada vegada m'agrada més. És Alejandro Vera. 4 amunt per al Jairis. Exacte, 4 amunt. És Joan Hernández intentant fer el joc exterior. Mira, la intentona de llançar de 3. Combina amb Vera, Vera. Molt bé, molt bé. Vera, Vera. Dos punts d'Alejandro Vera. Claro que fa rato que estan buscant i estan tancant bé a Vera. I a més provocant el 2-1, eh? Provocant el 2-1. La trau. Molt bé. La trau a Sanky, important també. 4 minuts i 13 segons per al final d'este segon quart, no, Marc? Pues no, li l'han donat a Ferragut. Li l'han donat la falta a Ferragut. Pareixia Sanky que havia clavat la mà. És que vaig a contar-vos que si n'hi ha una cosa que mola molt... Hi ha una cosa que mola molt, que no tenim en Gandia. Jo espero a veure si encenta algú i podem canviar les coses. I és que els marcadors molen tant així. Podria veure si fem així entre tots. Una replegadeta, una replegadeta. Una forma d'emportar-nos. A qui corresponda. Que... Clar, que és que te marca cada les faltes que té cada jugador, els punts de cada jugador, el número... O sea, és una passada. Crec que a partir de la plata és obligatori. L'any que ve serà, l'any que ve serà. En Gandia ha sigut molts anys. Sí, i estava això. No, no, han posat sempre les faltes. Bueno, és Bergadà de 3. Vale, ben tancat. I rebote defensiu per Alejandro. Tanca molt bé, Terrades. Sí, no estan entrant els de fora, tampoc. Terrades és el que porta ara mateix el baló amb Joan Hernández. Va. Joan, director d'orquestra d'Este Unix pel Bàsquet Gandia, marcant jugada amb Javi Perenzi. Javi ho intentarà de 3. Molt forçat, molt bon de jat. Baló per a Vera, Vera amb Joan Hernández. És fort, sempre. Este, marcant, jugada, bloquejant, Vera una vegada més, obrint el baló per a Terrades des de fora, intentant la internada una vegada més, Joan Hernández per darrere, per a Jovi, Jovi amb Unai Zamora, se quedava... Que gol, eh! I dins, entra, la de Unai Zamora! Quina jugada més espectacular, ha combinat a la perfecció... Para, defensa, una circulació espectacular. 31-31. No pot relaxar-se, 31, empat a 31. Una mà, Sanky intentant jugar molt ben tancat, combinant amb Bergadà des de 3. Sí, no està entrant-lo, eh? Mendes de nou, una vegada més a Bergadà. Unai s'ha quedat pensant en el tapó d'abans i ja ha colat per dins. Per fons. Important que no està entrant els de 3, però n'hi ha que tancar un poquet ahí, això. Sí. Ahí está, muy bien visto. Porta arrere. Ya está muy. Ahí está Vera. Vale. A buscar. Muy bien buscado la falta. Muy bien prende esa falta. Un partido es que... No, Unai está buscando el interior. Sí. Es nota fort, la bola ahí. Bergadà es el que se ha notado esta falta. Están jugando de 5, ells. No sé si está jugando de Sanky de 5, que es un jugador no más alto. Tenía que buscar ese hueco entre Terrades, Vera...
Darío Sarrias és el jugador més corpulent ara mateix en el conjunt d'elles a la pivot, més que pivot, però jo crec que és el que un poc junta Sanky i són els dos que estan fent la funció de 5. El número 11. Entra. Dilin, esta la marca jo. No, no ha sonat, no ha sonat. No, no sona així. Dilin, una vegada no t'avances, Marc. Una vegada no t'avances. Mos avances. Fas spoiler. El retard, el mínim retard que tenim ahí, es nota. Ai, bueno, molt bé, Sanky, el rebot, el rebot. Quin rebot de Sanky, totalment sol, això és de veres, eh? Joan Hernández. Joan Hernández jugant amb Unai Zamora. Quasi la perd, però la manté. Intenta buscar la jugada. Amb Jovi Merencio, este, amb Alejandro Terrazas, que ho intenta. Que bé. I dos punts més per al Luis del Bàsquet per a empatar el marcador. 35-35. Estem ahí, estem ahí. 35-35. Jovi Siquiloso, Terrazas ahí. Resten dos minuts. Dos minuts resten. Pareix que no està i Terrazas... 8 punts porta ja Terrazas. Pico i pala, pico i pala. Ell i Unai, pico i pala. O no. Xambres. 8, no, 6, perdona, 6 punts porta el Terrazas. Són dos tirs o...? Per 11, Unai Zamora. Jo crec que si estan queixant-se serà perquè són dos tirs. Xiula, xiula a la bancada de l'Unis pel bàsquet. Mira el marcador. Està molt xulo. Mireu el marcador, que passada. Digue-ho a Mònica. Mola o no, mola o no? Sí, nosaltres ho teníem abans, així. Sempre, Sí, està... Home, Xina no. Noms no, però les faltes. Exactament aixina, no, clar. Però les faltes inicials, sí. Per cert, que no m'havia fixat, ho acaba de veure ara. A veure si en algun moment de paró de partit el nostre camera ho pot traure. Però tenen penjada la samarreta de Corbalán, així al pavelló, com a número retirat també en el Jairis. A veure si en el descans... Sí, ara a veure si en el descans ho pot traure el meu càmera i ho vegeu. Bueno, nosaltres tenim a Miller, que és quasi, no? Però no la tenim penjada, aquest problema. Joan Hernández intentant. Molt bé, molt bé. Seguis-la. Ahí està. Serrà des de 3, para, és Sanky. Vinga. I buscava la falta. Hi ha que tindre un poquet més de calma després d'un rebot ofensiu. Sí, però s'han precipitat ahir, Sí. Són 14 segons més que tens per a poder atacar, per a poder estar tranquil. Demanes a Joan que vinga, juguem una altra de nou. Exactament. Sobretot la falta ahí. Minut i mig queda de partit. Esa falta sobre. De partit vull dir de quart, evidentment. Per arribar al descans. Ballesta, Ballesta amb Méndez. Méndez combinant amb Sanky, un dels protagonistes del dia d'avui, intentant fer la jugada amb molt d'art. Al final s'ha tret dos tirs lliures. Tercera de Vera, no? Vera porta... estic mirant-ho... És la primera de Vera, Primera? L'anterior no ha sigut d'ell? No. Segons el Lluminós. Es veu que no. Segons el Lluminós és la primera de Vera. No, l'anterior en atac semblava que era d'ell. No, Unai, crec que l'he fet també. Això sí, els dos estan en bonus, evidentment. Sí. Llàstima. Perquè havies de fer-se bé, que sent que ja... I serà Sanky l'encarregat. Un poal d'aigua, a veure on anava. A veure... Fora. I sona de nou Mario Bros. Té una mecànica poc ortodoxa. En el pavelló. No, no. Fausto Vicente. Mecànica un poquet. Sí, però és un tio atlètic. Ha entrat. 39-35 a l'electrònic, Marc. Exacte, 39-35. Sanky, màxim anotador del Ozono Global Jairis, amb 10 punts. Estes rades, ara mateix, el que disposa del valor, combina amb Vera, fa el gir habitual, però que no arriba a entrar. Méndez rebota, agarra el rebot, reboteja, volia dir. Es combina amb Darío, este amb Sanky. Sanky jugant amb Ballesta. Ballesta amb Sanky. Sanky de nou amb Darío Sarria. Molt bé, per part d'Alejandro Terrazas. 35 segons queden de partit. Jovi Merencio de 3, intentant-ho, combinant per a dins. Torna a agafar el baló. Jovi Merencio juga amb Joan Hernández. Joan Hernández, que ho intenta. Ell mateix agafa així mateix el rebot. Queden 10 segons. Queden 20 segons. 8 de... De possessió, 5 segons de possessió, han de llançar de 3. Va bé! 3 punts
per al Joan Hernández. Boníssims tres punts per a posar el Lluminós en 39-38, quan resten 13 segons de període de mitja part. El que faltava de Joan, eh? Ai, ai, ai. Feia molta falta este triple de Joan. Sí, perquè ja passa el descans, tranquil·litat. Sí, i que s'obriguin un poquet ells, i Joan no estava acabant d'entrar ni en tiret de 5 metres. I fer una aixina és important, eh? Que... I la confiança que tindrà ara Joan es, es notarà. Ai, ai, ai. Està en tancant a Vera molt, està acostant-nos, però dos tires de fora, uno de Hobby que ha fet, ara este de Joan... No, i amb un ha sigut després de rebot ofensiu que l'ha agafat el propi Joan després de fallar en mateixa i ha decidit tirar cap a fora, jugar un poquet i ha arribat una altra volta al baló, triple frontal. Perfecte. Correcte. Molt bé. Que és el que tirava en falta un poquet del Joan anterior. Exacte. És correcte. Sí. Si és que no crec que tinguem que jugar en pressa, tampoc. Bueno, queden 13,8 segons en el Lluminós. 39-38 per a l'Unic per al Ozono Global Jairis. 39-38 per als locals. Aixina ràpidament les estadístiques, mencionar que Zamora és el màxim anotador per al part de l'Unic per al Bàsquet Gandiano amb 11 punts, seguit de Vera amb 8. I després ja n'hi ha diversos, amb Cisco, Terrades o Merencio, Jovi. Per part de l'Ozono Global Jairis, és Sanqui amb 10, seguit de prop també amb diversos jugadors que tenen 6 o 7, però sobretot Gullit amb 8 punts. Ahí tenen la samarreta de Alan Clayham. Què falta, Marc, de temps? El jugador que està ahí en el mocador. Crec que són 12 segons. 12 segons? 12 segons. Anem a Sergi. Sense falta. I ha entrat Liam. Ballesta. Ballesta, directament, molt ràpid per a Edgar. I s'ha tret una falta d'on no existia, he de dir-vos. Ja l'ha tirat. Ha carregat fort el rebot, Mendes. Sí. I com estem... De Liam? De Sergi, crec, perquè el que li està propet és de Sergi, però no apareix falta en ningú moment. No apareix. Li cau, darrere. No ho entenc. Li cau. I la sumen a Sergi, efectivament. Estem mirant la repetició i li cau. Ei. Jo crec que està molt rigorosa. De rigorós res, ni de conya. Fixeu-se. Ell està ahí, no el veu i li arrolla. La col·legiada massa rigorosa. No, no, és en atac com a molt. Ai, Déu, no és. Veritat? És que en atac com a molt. És que, vamos, no n'hi ha per on agarrar-ho, eh? Anem a veure. Falla. Dos segons. Nada, fora. 39-38. Finalitza esta primera meitat. 40-38. Ha entrat el primer. Per a l'Ozono Global Jairis, que ha matat un dels llançaments lliures. Sí. Vale, correcte. Bé, doncs 40-38 per a l'Ozono Global Jairis. Estem ara en estos 10 minutets de descans. Si vos sembla bé, anem a prendre'ns un refrigeri, que jo tinc ganes de tirar la bola tocada. I mentre vas preguntant el preu... No, no, la veritat no l'ha vist. Però mentre estan vas preguntant el preu dels videomarcadors estos per a veure si mos passin un pressupost. I també de la monedeta del Mario Bros. Anem a fer un xicotet descans i tornem en res, en 5 minutets. Fins ara. Ahí tenen en les seues pantalles la samarreta de Corbalam amb el número 8, el que els mencionava fa uns instants, que tenen penjada la samarreta de Corbalam dels mites també de, m'imagino, de l'Ozono Global Jairis. I he de dir-vos una curiositat que estic segur que vos agradarà a més d'un d'ahir. I és que està sonant. Ara mateix havia de passar de la fúmiga en Alcantarilla. Si vols punxar-me al telèfon... Havia de passar de la fúmiga en Alcantarilla. La fúmiga. No pot agradar-me més estar en Alcantarilla
y sentir a la fúmiga, ¿eh? O sea, esto es espectacular. No sé qué penseu vosaltres. Esteu ahí, Freddy? Sí. Hòstia, estem en Múrcia, Ostres, la fúmiga la alcantarilla. Això és el màxim. És una autèntica barbaritat. La bona música no té fronteres. Ha quedat molt bé, això. Tota la raó del món. I el Valencià tampoc. Molt bé. Si sentim així en anglès, podem sentir en Múrcia la música en valencià. Sí, senyor. Clar que sí. Pobre comissió. Pues bé, així estem. Queden 38 segons per a que finalitzi este descans. I que comenci l'encontre, recorden, Disney. No, que crec que avui és la nomàstica, no?, del nostre míster. Sí. Estàvem comentant això, que sou companys d'Alejandro Mesa. Molt bé, avui és l'aniversari. Sí, al finalitzar el partit, si puc parlar amb ell, el felicitaré. 36 anys, crec que són. Espere que... Però si hem... Però si quasi és el més jove de tots els que estem així parlant, quasi, eh? Jo soc més jove. Però de tots vosaltres... Bueno, Nacho no sé quina edat té. Dani Muñoz no està per ahí, està lesionat. No tenim notícies d'ell i no el veiem. Encès, Marc? Ja finalitza el descans, finalitza el temps de relax. Marc, estàvem comentant que Dani Muñoz no està... Digueu-me, perdoneu. Que Dani Muñoz no està, no així tenir el quinter titular, que és prou visual i no el veiem per ahir. Deu de ser el tallat, està lesionat o li ha passat alguna cosa a Dani? Pues efectivament, la veritat que no s'havien fet això, però és de veres, ni siquiera està Dani Muñoz en la banqueta. Estic mirant una a una, a veure si em deixa alguna cara, però no. És Dani el que falta. Finalment, no està Dani Muñoz en la... Sí que falta Dani. Per cert, que ha arrencat ja la segona meitat amb un triple llançat per part de l'Ozono Global Jairis, que no ha tocat. Ara, senyor Fernández de Cantar, se marxó. Mirar a l'infinito. Libertad. La penya bigotete que està... Però quan hi ha 500 persones queda millor, no anem a negar-ho. Ostres. Què t'ha dit? Ahí estava Terrades provocant aquesta primera falta de la segona meitat. Hem canviat a Terrades. La provoca, en este cas, Liam per Terrades. Fodul. Sí. És el canvi d'esta segona meitat respecte al centre titular. És un quinte molt potent. Sí. Si ara fem tercer quart, crec que... Alejandro Vera en el joc interior. Que bé, que bé. Molt bé, Alejandro Vera. Dos primers punts d'esta segona meitat. 40-40. Empatem. Empatem. És el moment un poc de fer el canvi. Intentaré no fer-vos massa spoilers. Molt bé, el canvi de ritme. Tercer quart, important. A veure si fem un poc de ventatge. Vale. Calem, no? Ben defès, ben defès. Molt bé la defensa. Ahí. Gran rebot, que acaba agafant Joan Hernández. Boníssima. Tenia ventatge. Jugada defensiva, Joan Hernández. Fem bloqueig de Terrades, este amb Vera. Vera i entrant de gols una vegada més. Canastón. Sí. I es posa per damunt per primera vegada ja. Sí, no sé si hem estat en un moment. Sí, en el primer quart. Però crec que és el moment. És el moment. Punt d'inflexió, ara sí. Crec que és el moment important. Els tercers quarts solen ser importants, perquè en dia és molt preparat. Sí, i el quinter que hi ha en pista és intens. Sí. I atac, ara. Bé, Joan. S'ha ficat davant sense por. Sí, Sanky li ha fet mal de nou, aquesta vegada, a Joan Hernández. I es queixa també del nas una vegada més, igual que Alan. Que per cert, he de dir-vos que així han hagut prou queixes. En este cas, Sanky sí que s'ha disculpat amb Joan Hernández, però han hagut moltes queixes perquè antes Méndez ni siquiera s'ha arrimat a dir-li com estàs a Alan Clayhan i des d'ací s'han queixat prou d'aquesta falta d'esportivitat per part de Méndez, però bueno, són coses que passen. És lleig, perquè en les repeticions s'ha vist que ha sigut una treta de braç ahir. Molt lleig, sí. I ara que carreguem. Unai de 3, no entra, s'emporta el valor Sanky. Sanky jugant. Bé, Unai. Amb llançament des de fora de Ballesta i esta vegada sí. Bé. Esta vegada sí, Ballesta, per anotar els tres primers punts del Jairis en la segona meitat. Ara falta. Bé. Esta vegada m'ho he perdut. Sembla que ha sigut falta. Molt bé, exacte. Falta de Gullit, sí. I bueno, Ballesta ha fet el seu triplet, però n'hi ha que tancar allà aquests rebots, perquè havien de fer molt bé. Una ja havia tancat molt bé. Llàstima.
Joana Munay, Unai en Jovi, Jovi de 3. No, poc forçat. Aigua per al jugador de Torrent. No estan entrant de 3, no, no. Sí. Tira forçat ahí. No. No era mala, perquè havíem fet un bloqueig. No era mala, però... Méndez de 3, també. Rebot! Directamente el rebot per a la zona global de Jairi. Bé, molt bé. Però finalitza el valor per a l'Unit de l'Ordre. Suposo que ha sigut Unai, que no el ve. Molt bé, molt bé, molt bé. Joan Hernández. Ha sigut Unai, efectivament, amb Jovi Merencio. I ara ja estan combinant Joan amb Jovi, Jovi amb Joan. Joan per a l'interior, que està Terrades. Terrades, que provoca una falta. Molt bé, molt bé. Sí, senyor. Llançaments. Molt bé, Terrades. Sí, sí, sí. I molt bé, sí, sí, sí. És el rot, el rot. Alejandro Terrades. Ahí està. De Funky Man, ahí. El Rotman de Gandia, m'ha agradat això de tipus. Un dia Montes. En el proper partit, vaig a demanar-li que vinga en el camp de 15 colors diferents. I Terrades. Alejandro Terrades, molt preparat. Feina, sí, fa piqui, pala, piqui, pala, Terrades. Fa molta feina. Hi ha diversos jugadors del primer equip que a les estadístiques no destaquen, però que sense ells el joc seria pràcticament correcte, impossible. Sí. Un d'ells és Terrades. Jovi Merencio li passa en moltes ocasions. Dani Muñoz, sí, també moltes vegades. No, està, no es reflecteix en les estadístiques, però fa un joc espectacular. És el que parlàvem antes, sobretot a nivell de la broma, té 10 punts de mitja i 6 rebots. O sigui, que és que al final les estadístiques són una passada. Està molt bé. I ara... Oh. Vale, aguanta-lo, aguanta-lo. Fent el joc interior molt com bé, Unai. A gran estandard d'ell. Finalment però estava molt bé, havia arribat a l'ajuda. Sí, sí. Només es gira, s'ha trobat de seguida de cara. Falta, però bé, està parat. A veure o... A... No, no, d'Unai, suposo. No, no. Sí, sí, Unai. Sí. Bé, bé, bé. Ja que tancar-lo ahí. Que no se'n acomode. Ja està mentirs? No ho sé. Perquè era baix, també, no? Ja. Yeah. Oh, potser estaria pujant-la, no ho sé. És l'opció. Esta és la primera de l'Unit Pelo pues, a Grandia. No sé per què són tirs. El que sí que està en tirs és el Jairis. Anem a veure, entra també. Oh, que ens han posat la monedeta! Ens han posat la monedeta! Està, s'han cansat. S'han cansat. Ja, ja no ho tenen massa clar, no ho tenen massa clar. Tenies valor interior, a veure. A veure. A veure. Joan Hernández. Amb el bloqueig d'Alejandro Vera, intentant combinar, en este cas amb Unai Zamora, que alça el cap, que intenta fer la internada. Molt, molt forçada. Ha forçat massa. En este cas. I sí, reclamaven a més possible falta a Alejandro Vera, que es queixava d'un colp en la cara. Bé, bé. Si ells són durs, hi ha que ser durs, també. Molt ben defès, en este cas. Sí. No n'hi ha que tindre por al contacte, ni res. Serà llançament per a Gullit. Sí, hi ha que posar aquest puntet, Gullit, ells ha pujat un puntet, nosaltres també. Nosaltres hem de pujar-lo, també. Sí, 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 si no, mos pujen acabant. No? Dins. Ja ha tornat la moneda. Ja ha tornat. Canvia de canasta ara, la moneda. No la tenia canviar. Jo crec que n'hi ha un resort, que és el que fa les monedes. 12 punts per a Gullit, ja, 12 punts per a Gullit. I és Unai Zamora amb Alejandro Terrades. Otorgant-li el valor, en este cas, a Joan Hernández, habitualment sempre organitzador del joc, ell de nou. Després de passar per Unai Zamora, és Jovi Merencio de 3. I quasi rebot per a Terrades i dos punts més. I se l'ha trobat per un toc d'Unai, quasi de l'altre costat. Llàstima, Jovi, que no li entren, perquè ahí està el partit. Sí, ara quan comencen a entrar. Anem a por, sí. No, perquè era un tir, era un tir bo. I tenim a Terrades també d'últim, però no res. Bé, molt ben defensat ara mateix, Vera, a Gullit. Molt ben parat, molt bé. Sí, entre Unai i Terrades estan fent una feina i ves del tablero. Sí, Terrades està molt atent a l'ajuda, entonces anem bé, anem bé. Sí. Obri. Vale. Ai, molt bé, sí senyor. Alejandro Vera, 47. Molt bé, com, és la de Vera, va. Va la defensa ara, va. Ja fem empat. Hi ha una lluita de Vera Gullit, sí, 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 espectacular, que és, de veres, estic disfrutant-la, Això... Ataque, ataque, ataque. Molt bé. Falta en atac, falta en atac. Ai, ai, ai. Falta en atac. Quina és, de Merde? Molt bé, Jovi, molt bé, Jovi.
Marquina és de Méndez? Méndez, sí, Méndez. La segona. La segona. No sé jo, aquesta falta. Aquesta sigue molt dur, ell. Segona de Méndez. Però bueno, mos ve bé, mos ve bé. Sí, sí, sí. No sé jo si s'han atat o en defensa, però... Bona, bona. La primera, no ara ha sigut... La primera ha sigut la de Alan. L'antideportiva. Claríssima. Sí? Sí. La de Alan, exacte. Les dos en atac. Que el Méndez este és dur, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí. Unai Zamora s'encarregarà. Pues entonces sí Unai també. Sí, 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 sí. Sí, atac. Sí, sí. Les 7 y 7 minutos de la vesprada, en directo desde Murcia, desde Alcantarilla. Marc Oliva, contarnos el que está pasando in situ ahí en ese estadio, en ese poliesportivo. ¡No! No. Parece que se le ha escapado a Soler. No creo que no era. Javi fa molt de rato que no está jugant. Está, ha entrat fred. Així per faltes i a veure va, que és important també, eh? Eixa rotació. Sí, avui... Oui. Javi, l'últim partit... A nivell sí. Minuts està disposant de sí, menys, ha fet però clar. Ràpides i està penalitzat. Vale. Vale, a Gullit se li escapa el baló. Xelda, boníssima. Que la pressió, sí, sí. Un atac menys per a ells, una oportunitat més per a nosaltres. 47-47. Queden 5 minuts i 13 segons de partit de quart, vull dir, d'este tercer període. Este Rades, el que disposa del baló, mirant... A Jovi Merencio, no se han antes, Jovi, no hay que ha pasado ahí. No es mal. Bueno. Lástima, ¿eh? Sí, ya. Sí, es importante haber anotado ahí ahora. No está Joan ahora, el choque es un poco más atrotinado. Entra el Requena ahora. Sí. Y entra Bergadá. Y en el Mister Basket entra Requena per Jovi. Va, a veure Javi. Alejandro Mesa, que no fa cara de bons amics, eh? És que un partit un poc lletxet, a veure si... No està massa content. Sí, sí, sí. Bregaor, Bregaor. Estem ahí, estem ahí. Vale. Fora el primer. El silenci sense monedeta de Mario Bros. En el pabelló Fausto Vicent. En ai, el segon sí. Que se la passen. Una amunt per a Jairis. És Alejandro Vera el que disposa d'este atac, combinant amb Javi Soler de 3. No, és un bon tir. Sí, fora! Sí, sí. Rebot per a Ballesta. Molt bon tir. Això n'hi ha que tirar, no, sí. Amagar-se, està bé. Així molt no bé, crec que pugui bé. Haver... Molt bé. Ja estan amb el rebot tots, molt bé. Hi ha una disputa entre Ballesta i Unai Zamora. Unai Zamora diu, però què està passant aquí, que jo no he fet res. I Ballesta sembla que està encarant-se a Unai Zamora i este no entén massa la cosa. Bueno. He de dir-vos que en este tercer quart m'imagine que ha entrat algo més de públic d'Alcantarilla, perquè és la primera vegada que sent que el públic murcià. Home, si no sentim ara, quan van allà? Estan jugant, estan jugant. No, no, clar. Tenen la lliga, pràcticament, en este partit. El que parlàvem, de vindre invictes a perdre avui i quedar-se fora, possiblement. Es queden oportunitats, però avui... Antideportiva? Antiesportiva? Què pica tècnica ahí? Antiesportiva. Antiesportiva, sí. Bé? Però per aquí, per la Ballesta. Crec que sí. Imagina que sí. No sé si ha picat. S'ha tornat després o...? Jo m'imagino que per a Ballesta. Oh, bueno. Bueno. Per a Bergadà, perdona, per a Bergadà. Per al número 7, sí. Bergadà. Ha sigut per a Bergadà. Sí, el Bergadà, 7 no va sí. Entrar al partit. Pensava que era Ballesta, però era Bergadà, sí. Sí, acaba d'entrar en aquest sí. Moment. Se veu que quan ha pitat la lluita ha hagut un rifirrafe o alguna cosa. Ha sigut de Bergadà. Ha hagut passat. A veure. Ha caigut en terra. Sí, i ara va un aire, crec. I ara. Ah, s'ha girat en terra i ha soltat, no sé. No sé. Bueno. Se n'està parlant els àrbits i crec que... Bueno, si va a favor de la tia, va. Anem a veure si igualem. Crec que no ho veureu des de les seues pantalles, però ara mateix ja el públic de l'Unit del Bàsquet Gandia estaria cantant un que se besen, que se besen, perquè està tot el rato Bergadà parlant amb la col·legiada. Sols els queda que s'arrimen un poquet més els labios. La segona sí que entra d'una Izamora. Estem en empat.
Estem molt igualats, eh? Serà Baló, Vera, Alejandro Requena, 48, 48. Vera. Alejandro Vera, combinant amb Unai Zamora de 3. Ai! Que bueno. Rebot, no entren els triples, avui. No. Ferragut amb Costa. No és el partit de triples. Molt bé, bé de fes. Soler, bé Soler. Molt bé, de fes. Vale, busca el bàsquet. Bàsquet Gandia. Molt bé. No hi ha pressa. Alejandro Vera. Amb Requena. Torna-li-la. Torna-li-la. Requena, de nou, amb Alejandro Vera. Alejandro Vera fent el joc interior. No entra. No, falta ahí. Bé, més, i així tot el món és sorprès. Falta un jugador en el cantó per a poder doblar-la bé. Clar, però estem jugant en Unai. En Terrades, en Vera. Mm. I clar, el tirador... Requena. Requena i punt. I Unai està obrint-se bé. Clar, no és el millor tirador, segurament. Però... No. Està Javi, també. I que Javi va estar molt bé l'altre dia, en quant a triples. Estem en un quintet molt defensiu, molt intens. Ara i Sandy. Sí. Per Terrades, suposo, perquè Vera no és. Estan els dos interessos. Sí. Andy per Terrades, molt bé. Més bombo ahí. Ostres. Bombo. Andy per Terrades, sí. Bueno, pues a carregar sí, sí. Molt el rebot. Brega, brega, brega. Sí. Quan ix Andy, passen coses. Lo curiós és que ara mateix no estan ni Gullit, ni Sanky, ni Méndez, crec que és el terreny d'això. Méndez sí. Sí, sí. Això, busca... Hay que aprofitar-se ara. Sí. Superioritat interior, a buscar-la. L'Arbrit està consultant el... És cert que no són un jugador excessivament... un equip excessivament ràpid, ni no, tal. No. Entonces, jugues dins i a veure. Si sí, de fet ells normalment el que intenten jugar són atacs estàtics, clàssics, damunt, en cuernos, en carretos per baix, zippers, poqueta cosa més. Després sí, òbviament, tenen unes transicions, doncs pues van tirant. Però no és una cosa que puguin jugar-la molt, estàtic. 49-48. I entre més dos, 50. Segon llançament també entra. 50-48, dos amunt per a Jairis. 50-48. Ahí está Unai Zamora. Amb Andy López, este amb Alejandro Requena. Requena que juga amb Javi Soler, que intenta fer la internada. Combina amb Andy, falta. Falta en atac. Capitat, no? Semblat. Capitat. Sí, ahí l'ha forçat un poc més, a lo millor. Bueno, està manejant-se, per ells. Que justeta, eh? No, no ha sigut en atac. Està Requena ahí preparat per al llançament, eh? No, no. No ha sigut en atac. No. A mi m'havia semblat en atac, dic, no pot ser que estigui apitant. Un poquet descontrolat, a lo millor un poquet... Ha sigut falta per a Ballesta. Un poquet de Joan, ara faria falta, però bueno. Ahí sentim a Manu, de fondo. I tens la veu controlada. Javi Soler, que ja té tres faltes en els pocs minuts que... I damunt ahí se li sent, molt. Anem a veure si pot igualar... Falla el tir. Ha fallat. El 5 ahí es demana un que se... Alejandro Requena. El Ballesta. Sí. Un que se besen en el cim, clarament. Està Ballesta, que no para, pico sí, i pala sí. L'àrbitre. No sé si després Ballesta quedaran sí. O algo. És veterano, no el xor de Leporo, Le Plata. Pot decir-li bé o pot decir-li sí, mal. Sí. Sap de què balsa. Sap de què balsa. Està costant-vos, eh? Sí, estan tancant molt bé, molt forts, molt estan físics. Molt Llàstima. Fa de mal. Mal. Dos tres lliures, suposo. Sí. Home, és un equip que es tanca bé, que és... Ni són molt anotadors ni es fan molts punts, per això el partit de Gandia va ser extraordinari, també. Sí, va ser un partit no res que veure en este que estem visquent, eh? No va veure ni molt menys els jugadors que ara mateix estem veient, el Jairis. Tu veus els partits de Jairis, però el que veig jo són 60 punts. I és on anem, eh? Sí. Partit costós. Entra el primer. No entra el primer. No entra el primer, volia dir. Jo crec que hem vist que no entra. Perdoneu, que està... I tampoc entra el segon. El segon tampoc. Falta. Ah, perdoneu, que no entra. Falta no entra. Andy. Està sí, calmant-se el partit. Ha de relaxar-se ara. Correcte. Està lletjós ara. Sí. 3 minuts 40 per al final d'este tercer quart. Ja ha tornat a traure el colze el 12. Sí, Ho hauria que aprofitar, que Ferragut està un poquet així intens, a veure si...
Anem a veure què és el que passa. 7 i 16 minuts. I entra el segon. 52-48. Ja se'n pugen a 4 amunt. Bueno, però estem ahí. Estem, sí, estem en el partit. És Requena el que té l'esfèric. Hem vist, estàvem anant a baix, fort. Amb Unai Zamora. Este amb Alejandro Vela. Un atac, un atac. Estava seguint molt... molt clara. Està buscant. Ahir el veiem com està intentant guanyar-se el joc. No se'l pot guanyar perquè està tapant-lo molt bé per davant. Li clava el braç un poquet, el solta i ja està. Falta. Están buscando... Y cuarta de Soler, que sí. Se va y entra Joan Hernández en el segundo. Ya tocaba que sí, están buscando. Sí. A ver, ya van, ahora. Tenía que jugar un poco más inteligente. Fuera. Va la defensa, que es importante. Ahí está, sí. Costa. Costa en Ferragut. Ferragut en Vergara. Vergara de tres. Se va. Rebot para el Jairis, para Ferragut. Claro. Este es Nacho. Nacho de tres, no entra. Bé, una vegada, sí, Unai Zamora, el que agafa el rebot. Va, anem a notar, eh? Anem. Sí, és precís. Molt bé, Unai Zamora. Joan Hernández. Joan Hernández amb Andy López. I esta vegada, sí, falta. Sí, de l'11, sí. Molt ben buscada. En bicicleta cost té hueco sempre per a demanar-la, entonces... Intenten jugar-la, eh? Sí. Va, dos, tres lliures per ahí. Anem a veure si retallem diferències. I està. Ens clavem en el partit. Perquè l'Unix pel Bàsquet Gandia està amb Javi Soler amb 10, amb 4 faltes, perdó. Però és que ells tenen a Samki amb 3 i Ballesta amb 4, també. Per aquest motiu tampoc estan ningú dels dos ara mateix dins de la pintura. I també que anem a Berguedà, a Berguedà, un poc fora de partit. Hi ha diversos jugadors també d'ells. A veure com acaba això, eh? En l'últim quart intens era. Sí, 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 sí. Veurem com acaba això, esperem que amb victòria de l'Unix pel Bàsquet Gandia. Algú no se'n va al carrer, eh? Queden 2 minuts i 55 segons. Nosaltres, per sort, estem ahí a l'espera. Centrarà un altre. Però ells no crec que tinguin totes opcions. O sigui, si no està Sankey... Però ells... Quedar-se sense Sankey, sense Ballesta o sense Gullit, per ells és molt complicat. I el Bergada, este jo el veig molt alterat, eh? O Méndez, clar. Sí. No, però potser n'hi ha d'aprofitar, picar-lo un poquet. El Bergada no ha parat de discutir des que ha entrat en un any. Però en algun jugador que sàpiguen que no s'excita ell també. Correcte. A veurem. Home, si hi ha un jugador tranquil·lot en aquest aspecte és Unai Zamora, eh? A veure, Andy, va. Les dos, dins. Necessitem anotar, eh? Sí, sí, sí. 52-48. Anem a veure. Andy... La falla. Que ha errat el primer. No, no estem avui en molts bons percentatges, eh? Avui no entra. Segon llançament. Per Andy López. Sentim l'afició d'Alcantarilla, segon llançament. Tampoc entra. Que tampoc entra. Oh, falta. I falta de Andy. Solo que no pot ser. Falta de Andy. Sí, sí. Arqués. Sí, sí, sí que és. I d'un llançament de tir lliure a l'altre. Me fa de cos, espitxant-lo un poquet. Van les inèrcia, però s'espitxa. 5-2-4-8. Se pot ampliar l'avantatge de Jairis. Sis. Entra la primera, 53-48. Anem a veure si no anota, anem a creuar els dits. Però entra. Han entrat els dos. Han entrat els dos. Pot ser la màxima avantatge que tenen en tot el partit, més o menys? Sí, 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 per supost. Sí, sí. Però ara sí, jo crec que és la màxima. Està seguint un partit a pocs punts, a lo millor, si se'n van de tant, en este cas, conforme està el partit, és perillós. És complicat, és complicat, sí. Bueno, estava ben tallat, estava ben jugat. Grandíssima jugada que acaba sense molt ben jugat, efectivament, però que no té la fortuna dels punts. I es queixa, en teatre crec que és Nacho, d'un col pel cap. Sí, quan acaben rebot, crec que es peguen. No sé exactament d'aquí. S'han pegat tots. Sí, hi ha hagut un colp entre tres. Sí, ahí ha sigut Alejandro Vera i la gran diferència és que, en este cas, Vera se'n va preocupar-se per Nacho.
són cada uno a su estilo. Pues sí. Marc, estava mirant un poc les estadístiques. 2 minuts i 29 segons. Hobby, 1 de 7 en triples. Llàstima ahí. Vera, 14 punts, porta 7 de 12. Sí, és... Tenia que buscar-lo. Zamora, 1 de 3 en triples, porta 10 punts. Deixant que faci un xicotet en 6. Per favor, mentre estem a l'espera de llançaments de tirs lliures, i és que ja saben que nosaltres controlem tots els esports. Acaba d'acabar en partit importantíssim en la plana. Victòria del Club Esportiu La Font d'Alberto Gregori, 1-0, front al Dénia. La permanència regional preferent per als fonters, cada vegada més assegurada. I alegria, alegria també que ens emportem. Sí, perquè deixes ja el Dénia un poquet ja fora de la competició. Llança el tir lliure. Andy intentant llançar. Sí. Esta vegada, sí, clin, clin. 49, 54-49, no? No. Va repetint? No val? No val, ha xafat. Espereu, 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 espereu. Sí, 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 no val, no val, no val, no val. Està tirant-se molt acabant. No val. Sereta, no? Sí. Ho heu tenint tot en contra. Sí, estan pitant un poquet no val. Mare meva, com estan els àrbitres, avui. De veritat. Igual que en Gandia. Els àrbitres no és el millor partit. Bueno. Ara s'ha quedat aquest, per lo menos. No I este no entra, este no entra. S'ha quedat fora, 54-48. Es manté aquests 6 punts de diferència entre el Foro Global Jairis i l'Unis pel bàsquet Gandia. Quan ataca, en este cas, Costa. Costa en Ferragut. Ferragut obrint fins a que llance de 3. A veure, Vera. Nacho Sánchez. N'hi ha que anotar, eh? Sí, baixar l'avantatge aquesta d'ells abans que acabi el quart. Joan Hernández. Intentar entrar a la part, per lo menos. Ja que tallar, eixa, bona ratxa. Unai Zamora per Requena. Requena que marca. Llança de 3, no, que fa l'amago. Combina amb Alejandro Vera, que no és... No, la millor opció, però... La seua millor posició. Possiblement era falta, però... No pots pretendre que Alejandro Vera que faci un xoc, un llançament exterior. Tenim falta de Requena. Messi està lluny, eh? Està molt enfadat, eh? Sí, l'heu vist a Messi, sí, sí. Marc, l'heu vist a Messi, no? Sí. Està... És que això s'obre i s'ha faltat. Ha estat a més de pegar-li una patada al bloc de publicitat, eh? Igual en tu és mort, no ve mal, no? No. S'ha de parar d'alguna forma perquè portem molt de temps. Sí, no és una sangria i tal, però estem molt espessos, eh? No és una sangria, però per demèrit també del Jairis, claro. Que no està tampoc a notar, sí. No està tenint Jairis sort en el llançament. Triple, eh? Sí, no. Sí, també, no, tampoc. No està Sanke i no està Gulli. Vale, tenim a 7. A 7 punts, Samunt. Se va complicant l'assumpte, eh? Vale, va, dos canastetes. No, màxima distància, però no, ja és impossible. Jovi Merencia amb Joan Hernández. En cap. Joan rodant per tota la part exterior de la canasta de la cistella. I piten falta en atac. És increïble el que acaba de passar. És increïble el que acaba de passar. Consideren que s'ha menejat un poquet. És increïble, Unai Zamora. Però rigorosa. Jo crec que se m'estan passant. Hombre, molt rigorosa. Sí, té el pitet allà. Sentim canti, ja l'hi ha bàsquet, pavelló, Fausto Vicent. Ara n'hi ha que tancar rebot, ficar per davant, ja està. Lluitant. Costa, Bergadà. Bergadà. Bé, Jovi, bona defensa. Bona defensa. Faltava el baló en Costa, Costa, en Ferragut. Molt bé, boníssim, ara sí. Aquesta defensa, n'hi ha que clavar. És precís anotar, eh? Gran moment, queda un minut per al final del tercer quart. Ai. És Joan Hernández. Clavarina, bé. Vera intentant fer la tradicional. Falta ahí. Molt bé. ¡Vamos! Esta sí, importantíssima. Era precís anotar, eh? Vinga, va. 5 amunt per al Jairis. Molt important. Bones opcions nostres. No n'hi ha massa distància. Tot és possible. Defensa, atac de Vera. Si és que el xoc del Gandia ha capitat. Té personal. És que no es pot tocar. No es pot pràcticament... De Jovi? Ni mirar al rival. De Vera. Però, bueno. No es pot ni siquiera mirar al rival en mals ulls perquè saps que van quitar-te-la. Molt rigorosa, no? Sí. Molt rigorosa. És Costa. Entra.
que anota el primer llançament. 5-6, 5-0. Va, el Virgil s'hi ha llançat el segon, també entra. 7 punts de diferència, queden 30 segons en el lluminós. No estava, que finalitza este tercer quart. Ben soltat. Juan Hernández jugant amb Jovi Merencio, Jovi Merencio. Amb Alejandro Vera, Alejandro Vera, que es pega la volta, mitja volta. Erra també una vegada més el llançament, molt especial de l'atac de l'Unit Urbà que envia el dia d'avui. Vale, au, defensa, per lo menos, va. Costa, amb tot el temps del món, 9 segons per davant, 8, 7, 6. Nostre, vinga, va, crec que és nostre, 5 segons nostres. 5 segons nostres, sí, sí, sí. Anem a veure si, si podem fer alguna cosa. Tenim que notar ara, eh? Efectivament. I Chua? O no? Jo sé el que faria, sincerament. No sé quants en portem, però... És que no sabem quants tens temps. Crec que no portem ningú. No hi ha temps. No, trauran ràpid. Jo crec que en portem ningú, eh? Ja. Vale. 5 segons, va. Joan Hernández, rapidíssim, 3 segons. 2, 1, des de molt lluny. Que pena. S'acaba el tercer quart. Final del tercer quart. Ara la pregunta és possible, Marc, és possible? Se pot aconseguir, Nacho? Sí, sí, clar que es pot aconseguir. Hi ha que jugar. Que si és possible. Que si és jo pregunte, possible. Marc. Que jo si és possible. Però què m'estàs preguntant? Per supòs que és possible. M'encanta la motivació que li posis al... En Gandia quasi segur, Marc? En Gandia quasi... Bueno, ara ja controlar... faria rato, estona, que en seria Gandia possible. T'havia fet. Controlar sobretot ara l'eixida de l'últim quart d'ells. I és el que hem dit al principi del partit. Si no clavem nosaltres, que no tenen que clavar ells, però té que ser aixina, criminal. O sigui, que apretar molt, a buscar les nostres opcions bones i ja està, no precipitar-se. Control mental, així. Està costant-nos anotar, eh? Està costant-nos anotar. Moltíssim. Hi ha que manejar el baló més. I estan els triples, més. Els triples no estan entrant. No estan entrant, però n'hi ha que manejar el baló més. Sí. La circulació de baló està costant-nos. Sí. Perquè busquem massa per a dins... Bueno, esperem que esta... Està clar que la defensa d'ells està sent molt bona. Esperem que la xerrada que estan veient de les seves pantalles... És la xue. No estan deixant-los jugar als de Gandia, no es juguen. On són els piques? Mira, una altra cosa, vaig a dir-vos. Una altra... Exacte. Una altra cosa que jo crec que molaria tindre en Gandia i és un bon speaker. A part de passar-nos el pressupost, dels marcadors, vaig a passar-los el currículum a veure si valen. No pots fer-ho tot, Marc. No, és de veure, tio. Que demà tens que presentar una processó. Anem a veure. Demà anem al diumenge de Rams. I futbol, no? Hi ha futbol també. I per la vesprada. I per la vesprada, el club de futbol de Gandia. El cap de setmana de Marc. Gandia Tavernes, partidàs. Gandia Tavernes, partidàs, eh? Hi ha que estar al Guillermo Araúi demà. I qui no pugui anar, que sap Telesafor en directe, ho contarem tot el dia. Sí, en la televisió de Gandia i Comarca. La única televisió que oferirà este partit de futbol. A veure com comencem ara. Sí, important clavar ara. I a més, quan oferim les coses, les fem des del lloc. Està Sergio Vidal amb Javi Merencia. És bonic, Alcaltaria. Javi Merencia. Què tal, Alcaltaria? Ai, ai, ai. Millor parlem de bàsquet. El unista. Ah, n'he que notar. Sí, ja, defende-la. Ja. Està... Això, no l'hem anotat. Que... Costa amb Sabías. Tanquem ara. Sabías amb Bergadà. Rebot de Ferragut. Això és rebot. Ahí està el partit, això és rebot. Sí. Rebot de Nacho. Passes? No, falta. Ah, que va el repost. Falta de Vidal, crec. Sí. Se rebota, era important. Sí. Això és personal, d'aquí, de l'11. Sí, ha fet un bloqueig ahí. Un bloqueig ahí... Primer llançament que entra de Bergadà. A 8 ja, eh? Se passa complicat. Sí. I el segon també. Sí. Cap a dins. Home, jo li dic mania ja. La musiqueta està... Jo... Està donant els pels. Som el de Sony. Mira que m'agradava de menú. Estem avorrint-ho, Marc. Estem avorrint-ho, Marc. Ostres. Som el de Sony, ja. Mira que m'agradava. Pues no m'he passat, Suárez, jo jugant al Super Mario Bros. 3. Sergio Vidal de 3. I sí, Sergio Vidal de 3. Era necessari.
moment important, va. Que bé! Com fa falta la veterania! Ara més que mai. Dos, tres. O així, contacte. Molt bé! Molt ben defensat, molt ben defensat. A córrer. Ben clavat. Vale, no n'hi ha res, parem. Ai, ai, ai. Presa, no tinguem presa, no tinguem presa. Molt bé. Ahí Sergio, Campera, no! Tira, l'ha fallat. Però havien rodat molt bé, Vidal. Sí, sí, ara sí. Vale, ja s'han parat, ja s'han parat. A jugar. Que pena, eh? Sí, perquè ahir mos haguem posat a 4. Sí, ahir ja està, i mos haguem enclavat en el partit. Sí. Estem ahí encara. No n'hi ha que... Aquesta és bon xoc, no? Bergada. Sí, molt bon xoc. És que la qualitat es nota enseguida. Bergada m'agrada molt, la veritat. És el 6. I... No, l'he Vidal. 23 anyets. Oh, que té. Bé, Joan, dins. No entra res avui, eh? Falta! No pot ser, avui no entra res. Sí, està costant molt, eh? És el tiret que Vidal normalment això no el falla, però mira, fui. Ni Joan tampoc, i la Gravera i tampoc. Llàstima. No és 4 metres de Vidal. Tot creu. Li guanya el rebot ahir. Bé, bé. 2-1, va. Va. Bueno, 2 no. Falta. Dos tirets, a veure com hi entren. Dos no, exacte. Dos llançaments. N'hi ha que clavar, eh? I anoten esta falta a Méndez, que ja en porta 3, eh? Important també el dato. Méndez amb 3. Bé, bé. Primer entra. Clic-clic. Fes-ho tu, Marc. Caja. Exacte. Vinga, va. Vamos, Alejandro Vera, a punt de llançar el segon. No entres. Aigua, continua el joc. Vale, va. Ara, a defendre. Mono de faena i a prens, va. A seguir. Ben tancat, Vidal. A lluitar, a treballar, a suar, el unit pel bàsquet d'un dia. Allà han llevat la zona. Entrada de Méndez per a Nacho. Nacho amb Bergadà de 3. Ben xuar. Molt bé. I esta sí que entra. 10 punts d'en Jairis ara mateix. No anem a dir que està perdut, però està complicat, eh? Està complicat. Està un poc negre. Està negre, però bé. Bones. José Vicenç, per favor. Optimisme. No digues més aquestes coses. Optimisme. N'hi ha que estar en el partit, encara queden 8 minuts. Queda molt de temps. I hi ha que aprofitar-los. Anem a veure, tot és possible. I ara baixar pulsacions, en este test mort, organitzar el cap... Tot és possible. I ja està. I Gandia té aquesta capacitat. La fama... La fama de Rosalía, ara... Tiene dos triplets, ahí. No, hombre, sí. El moment de fama de Requena o de Joan, va. Ara ve-lo, ara. Jo crec que sí que tenen la qualitat d'estos jugadors per a remontar. Sí, sí. Important defensa. Fer dos tirets, ara. Mos clavem a 4-5 i queda molt. Sí. Dona per a molt, estos quasi 9 minuts d'encontre que queda. Queda molt. Les Terrades ahí. Les Terrades. Va Vidal ahí, que tiene el carro. Terrades per Vera, crec que ha entrat ara. Vidal, Terrades, Alan, Joan... És moment de jugar-se-la. I ja... això? Lleves els 5? Perquè descansa un poquet ara, faci després. Són més tiradors. Jovi, Requena, Joan... Alan. No, molt bé, Joan Hernández. Joan Hernández amb Terrades. I és vale, va, que va. Colorant, però valen també. Sí. També va. Valen. Ha entrat una mica... Va la defensa ara, va, n'hi ha que apretar en defensa. Valen totes. Sí. Esta n'hi ha que parar-la. Va, vamos. És Sàrria, Sàrria amb Bergadà. Bergadà amb Costa. Sigut, Intentant fer la jugada habitual d'ells. Que deixa ajudes. Bloqueig del rebot. No, Chanqui. En atac, no? Exacte. Un atac. Bé, és el moment, eh? Ha pitat en atac. Ahí està el bloqueig. Més és la xua, eh? En tot, menys lleva 5. Sí, és clar, un atac. Ells al contrari, claven al Méndez. Estem sense, efectivament. Sanky i Méndez per contrarrestar això. I ara és el todo por todo. Va, anem allà. A la barra, vaja. Vinga. Sanky, Méndez i Darío Sarrió, que també és molt gran. Doncs n'hi ha que contrarrestar. Correcte. Passes. Sí, sí. Que pena. Tenia que haver tirat a la primera, sí. Ahir quan penses... És complicat així, sí. Quan penses... Ara Vidal crec que està contra Sanky. Pot treure-lo fora, pot jugar uno contra uno des d'exterior. I podríem aprofitar un poquet. Està Terrades en Sanky. Jovi sí, però que crec que defensivament... I Vidal en... Defensivament ells crec que Sanky agafa Vidal.
Això estava dient. Hobby en Méndez. No, Hobby, Hobby ahí. Sí. Me cantó. No, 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 no. Ah. Triple. Estava completament a sobre. Són els cantons, els cantons mos fan molt de mal. Veus, ahí des de fora. Entra ahí. Defensivament. Sí. Es col·lapsen, col·lapsen molt. Sí. És Joan Hernández. I 5 segons. Que han anul·lat avui molt a Joan i és un dels factors també. Molt bé, molt bé. Molt bé, Joan. La bomba ahí, molt bé. Els canvis de ritme, perfectes. Va, la defensa, va. Va, sí, sí, sí. 67-58, 9 punts avall. Llançament de 3 de Méndez, molt bé. Vale, nostre, bé. Jo crec que l'han, sí, li han dit, però què has hecho? I se tir. Alan, molt soles. Anem a veure. Merencio de 3. No entra. Ah. No entra, però el rebot, espera, Terrades. Falta, falta. Terrades amb Joan, de 9, de 3. Ah. No, no és el dia, avui no és el dia. Falta dins, però vamos, li ha pegat un palo. Que palo. Le ha pegado a un palo, es Costa. Ah, pero tienes un ahí algo, ¿eh? Un caña ahí. Caña. Ostras. Sí, sí, sí. Y sona, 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 claro que sí, sona. Y estaba parado el chat. Molt bé, molt bé. Estem ahí. Ten 5 minutets. 5-16 ara mateix. Per al final d'este partit entre Jairis i Unió i Àngels Vision Units pel bàsquet. No ho vas, a veure. Sí, ara va el triplet de... A veure, perquè ja canvis. Ala, no? Es queda Terrades, Vera, Jovi, Joan i Alan. Són tiradors tots. N'hi ha que fer una, va. El triple de Joan, va, el triple de Joan. Tots tiradors, tots tiradors. De dos molt val, però, bueno, va, un triplet. Esperem també... Sí, de dos val. Molt bé. Que bé, que bé. Quina assistència de Jovi Merencio. Vinga, va, anem... ¡Qué sí, gran señor. Asistencia de Jovi Merencio! Sí, pero Alejandro Terrades, que la vis completamente sol y le la deixat sí, sí. No, ahí no hi ha comunicació entre ells, han deixat la zona molt sola. Grandíssima jugada, esta, molt intel·ligent ahí, sí. Molt sola, sí. Vinga, que és possible i que se pot aconseguir esta remontada. 5 minuts, set baix. Sí, sí, està bé. Bueno, 5. 5, 5, 5, set baix. Vale, va. Mira. N'hi ha que dir que si perdem avui... No passa sí, sí, res, sí, sí, no s'acaba el món, ni... N'hi ha que guanyar, però no passa res. Guanyant continuarem dos. Primers, però sí. Necessitem... Estaria bé guanyar, estaria sí. Bé. Ja he preguntat a Xavier Merí, ahir, este Marc. En dos ja són primers, no? en dos victòries està fet, sí, evidentment. Sí. En una victòria pràcticament també. I perdem... No hem d'oblidar que avui juga, sí. És més, ja hem començat, un crack, camp Gíria, contra... Correcte. Gíria. Un camp Gíria. Estava mirant-ho, encara no... No està actualitzat, ara. 10 minuts, no diuen... No, no ha començat. No, 10 minuts, posa, però no diuen res. No és... Al 7 i mitja. Acaba de començar. Ah, sí, sí, és de veres. Començava a les 7 i mitja. Ha guanyat Torrent a Piquen Claret. Ja sabem que els problemes... Primera victòria del Torrent. Sí, molt bé. I li ha guanyat prou bé. Sí, sí, sí. Guanya de 13. M'alegre, perquè és un bon equip, Piquen. Sí. A mi m'agrada tots els partits que jugo contra ells. I bueno, i que venen a casa i els aplaudirem, però els guanyarem. Un pressupost. Bueno, va la defensa ara, que estem allà. Clar, la avantatge està en que queden els partits també de... Vostè a Villarreal i Piquen. Piquen en casa. Vale, va. I Villarreal en casa. Ara va, defensa ahí. Molt bé, molt bé. Ahí està, Méndez. Estem defensant ahí bé, va. Molt ben defensat, jo crec sí, que ben defensat. No, sí, no. El Valmets no. Ostres. Ha que estar atents. És molt bo. Ha estar atents a tots els tirs. Sanky Chua, això. Això no ho tenim nosaltres, n'hi ha que ser realistes, també. No. És Joan Hernández, que ho intenta, es queda curt. Falta. Rebot, falta, no? Falta. A favor nostre. Crec que ha sigut sí, de Gullit. Anem a veure aquí tornem la donen. A fer una xua, rodeta. Sí, complicadeta. Aquell estira ahí un... Li l'han donat a Sanky, que és la quarta, important. Li l'han donat a Sanky, que és la quarta. Però és el jugador més diferencial que tenen, Queden... Sí, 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 sí.
es parlava molt més de Gullit al principi de la temporada. Sí, però ell va per dalt, busca el rebot ofensiu, això no ho tenim nosaltres. I Gullit el podem frenar. Avui és molt més protagonista en diferència Sanky que Gullit, però... I se'n va a la banqueta. Important. Sanky, per Ferragut. Que no, no es coixo ni es mans. Exacte, exacte. No, no, no. Tenen 6 jugadors molt bons. No, no. Sí. És com si... Sí, però tenen 6, el que han dit. Ens hem llevat a un, però que ve un altre de tela. Bueno, hem anotat. És precís anotar ara. Anem a veure si ho aconsegueix. Bueno, molt bé. Molt bé, sí senyor. Eixa és la jugada. Vinga la defensa, molt va. Molt bé, Alejandro Terrades. Ara a treballar, a posar-se el mono de treball, com deia Rafa abans, per a defensar este partit, este marcador, 69-62. Ah, ja n'està temps. És Gulli, que intenta pegar-se la volta, combina amb Ferragut. I... 2-1. Vale. Ah. 2-1. Que... 2-1 per a Ferragut. Ahir s'ha despistat completament. No diu que està defensant que s'ha Ferragut en Sanky, no? S'ha despistat completament. Però bueno, la falta... no sé, Però s'ha dormit, s'ha dormit. Farà el seu llançament. Ferragut. Antoni Ferragut. Esperem, esperem. Sí, volem si sentim aquesta monedeta de Sonic. Sí. Entra. 72-62 de 10. De 10. I 4 minuts. Ahí está Jody, molt ràpid. Oh. Quin tapó li ha fet Juli a Jody. Espectacular. Però això no hi ha que afonar-lo. Ara que defenga a tope i ja està. No, no, ni molt menys, ni molt menys. Vale. Vinga, va, anem a començar. Està, anem a entrar, no passa res, va. Alan, molt ràpid. Joan Tempedrades, Tempedrades amb Alan de nou. Alan, que no s'ho pensa dos vegades. No, no va, no, no va. I falta de Vera, crec jo. Crec... Estem un poc fora, ara. Crec que tampoc hauríem mort, de precipitar-nos en excés. Sí. Baló per al Jairis. Està la cosa molt apretada, eh? Estan els jugadors de l'Unix pel bàsquet un dia, que com ve deia per allà algú, crec que la Sau, sembla que estan un poc fora ara mateix. Però és moment també de... Bueno, d'entrar i de donar este últim apretó, no? Perquè són 10 punts de diferència. Queden 3 minuts i 21 segons de partit. I per què no? Coses més grans s'han vist. El que sí. Anem a intentar-ho, almenys, no? Que no quede. Comença per defendre, ara. Això. Ballesta, Ballesta. Ballesta en Méndez. Méndez amb Ballesta. Gullit fent el bloqueig habitual. Sí, Gullit fort el bloqueig. Que marca jugada i combina amb Méndez. Méndez de nou amb Gullit. Unai està, Unai. Gullit que fa quina jugada més espectacular. I s'ha colat entre els dos. Molt bé, molt bé. Molt ben jugat per part de Gullit. 12 amunt. És així. Joan Hernández. Amb Terrades. Este intentant l'interior amb Vera. Vera que es pot amb tot el món. Falta, això no és personal. Acaba el baló finalment en les mans de Vera. No, ni una, eh? I no piten completament res. Ja, això sí que ho piten, l'altre no. Capità, fora, no? Això sí que ho piten. L'altre no, però això sí. Alejandro Mesa, que li diu que no se'n vinguin cap a baix, que tenen que estar allà. També hi ha que ser un poquet intel·ligents, el bàsquet a baix, hi ha que mirar-ho tot. No. Molt bé, o sea, molt bé. Aquesta era mateixa, 12 baix. Va guanyar 23. I el bàsquet a baix es va quedar en 20, 23. No, no? No, guanyar 23. No n'hi ha que desconnectar, no n'hi ha que... 53-76 va ser. Falta. 23. No crec que siga per això, però bueno. Però tinc el content. N'hi ha que clavar, ja està. 12. Però s'ha de pensar molt en això, evidentment. Que no n'hi haga desconnectat. No precipitar-se, fer possessions, jo crec que prou llargues, també. En directe, saludem també a la gent que està veient-nos en telesafor.com. Hi ha molta gent que està ara mateix a streaming. Vale, va, falta allí. Va. Cuida't. Capità!
¿En serio? Técnica. Fallón. Lo de esta chica. No, creo que ha sido una terrade. ¿Pero por qué? Ha sido una terrade. Que estaba en terra ahí. Se ha tirado en terra, yo creo que antes que ha simulado una caiguda. ¿Qué pita? Están mirándonos en lupa, ¿eh? Uy, es un partido en el que… Es muy heavy el arbitraje. En casa pasa al contrario, tú. Tienen ganas de pitar y pitan al contrario, ¿y así? Muy heavy el arbitraje, de deberes. Madre de… A plaer. Bueno, 14 va, Cabet. Alejandro Mesa, que ya se ha sentado. Sí, tiene que notar, ¿eh? Tiene que notar. Mala, dos minutos, mala 20 segundos. Que se siente, va. Sí. ¿Qué ha pitat ara? Falta de Ferragut. Bueno, esto es no deis en jugar. Es que no hi ha una jugada fluida. Es que… L'has pitjat. Sí. Yes. Sí, ha tret el braç, però bueno… Va. Però poqueta. Temps mort que demana Alejandro Mesa. Les 7 de la vesprada, 47 minuts, Marc. Queden 2 minuts, 14 segons. El marcador va 76-62. Y estoy seguro que al árbitres, ya no pero mí, sino en general, de veres pensé que les habrían de mostrar partidos con este. Pero a saber lo que no se ha de hacer, más que es. Y ya no porque ha chapitado a favor o en contra de uno o de un altre, en general. Pero es dos costats. Creo que el arbitraje es muy lamentable, pero ya no voy, sino prácticamente toda la temporada. Sí, son fluxos, ¿eh? Pero eso es lo que hay. Más que res porque volen ser massa protagonistas, pienso yo. El día de Murcia van a pegar, igual vas a decir el otro día. Van pegar molt i ningú es va queixar. Però hi ha vegades que tenen un afán del petet este que... Pa què pites ahí? Si no fa falta. Està de Terrades, no tenia ni cap ni cap. Ningú sentit, això no tenia ningú. No ho mire, però no ho mire. Anem a veure estos... Però bueno, és lo que hay, queden 2 minuts i 14 segons. Almenys tallar diferències i, bueno... Sí, acabar en bones sensacions, per lo menos. Bueno, es clavaria el Jairis ja en la lluita, no?, per aquestes posicions que donen opció al play-off, o millor dit, a la Final Four. Anem a veure... Sí, encara, anem a ser optimistes. Ahora es el tío més optimista del món. Joan Hernández. Un poc de jo. Jovi Merencio de 3. No, va. No, es grava, no, pero ya lo he dicho, pero va, que no andía. Es extraño. Si miran los puntos, de esos puntos, ver a 11 temporadas. Unai ha mirado a la árbitra, a la colegiada, y ha de claro, ha de esta vegada, por lo menos, va a ceder. Va, n'he que notar. Joan, de 3! Está costando mucho. Tampoco. Valor para Unai, de bot. Bueno. Mal. Estaba Soles, Unai. Ahí está. El jugador del Ozono Global Jairis, Juan Ballesta. La función de base en este partido. Jugando con Ferragut. Ferragut con Méndez. Méndez combinando con Gullit. Gullit, pero a Bergadá de 3. Menos mal. Que no entra. Balón para Unai Zamora. Rebote Unai Zamora. El básquet a veraig. Es Joan Hernández. El básquet a veraig no perilla. Hi ha que pensar molt. No perilla. Ells tampoc es veu que van agressivament. No contra el primer, tampoc, penso jo. Si no, estaven jugant molt més agressiu. N'ha que deixar córrer i ja està. Crec que, a més, crec que avui... No estem. És peixet. Els jugadors avui estan un poc fora del joc. No recordo cap partit del Gandia en aquestes estadístiques i juguen d'esta manera, no. El partit, el de Benidorm de la primera volta. Alguno contra Paterna, que va ser molt farragós, també. Sí, però acabava de començar la competició, estava en un poc... Però és que és incomprensible que estigui passant això ara mateix. Molt ben defensat, esta vegada sí. Alejandro Vera amb Gullit. Ben defensat, Joan Hernández, ara és el que comanda l'atac de l'Unix Pro Blanc en Gandia. 40 segons. 5 de 20 en triples. 16 de 35 en tirs de 2. Molt dur, eh? Les estadístiques no són molt bones. Ben valor interior. Això no és personal? Falta. No pita, no pita. No pita més. Falta, però no. És increïble el que està passant. Costa. 18 segons.
18 segons, que no ampliem més la victòria, el marcador i solucionat. Pues dona pràcticament igual. 3, de Costa, que vale, no entra. 4, 3, 2, 1... Falta. Final. Final del partit. Final del encontre. 72-76, 62. Victòria de l'Unicef Bàsquet de Zaragoza. Parlo Bajaris frente a l'Unicef Bàsquet de Zaragoza. Ah, no, Ferragut, Ferragut. Quiere que aquestes coses ja no... Això sobra. No, no, de 14. No, no és... De 14. Acaba el partit a Múrcia i Telesafor ho ha contat en directe amb Marc Oliva, que ha estat allí, en Alcantarilla, contant-nos tot el que passava per allí. Un viatge interessant el que has tingut, Marc. I empapant-se de tot el que passa, de tot el que ha passat durant aquest partit que ha perdut el Gandia Bàsquet i que col·loca el Jairis amb 8 victòries i que es clava en la pomada. 7-4. Estava 6-4, no? Sí, en 7 victòries, perdona, en 7 victòries. 7-4. 7-7. De qui perga de Múrcia i Llíria es posen ells. Es posen ells, sí. Estaríem a una victòria per damunt, 9 victòries, continuem líders en este grup. Bàsquet Average en tots. I viatgem la propera jornada a Villarreal. Enfrontar-nos a Villarreal, que ja ho té tot fet, que ja pràcticament ha dit adéu a la competició, la qual cosa no hem de perdre aquesta oportunitat per a... Hem d'anar intensos i que no... Sí, és una oportunitat més que tenim. Sí. Sí. Tindre clar. Era un partit que... Que es podia perdre. Ells ho jugaven tots. Sí. Comodí que teníem era este. Ja està. I l'han tastat. Ja l'han tastat, ja no va més. Ja no cal que... Comodí de la llamada, eh? Es va derrotar Paterna i ara ens derrota també este Global Jairis, Ozono Global Jairis de Alcantarilla, Múrcia. Guanyant en Múrcia ens va guanyar el dret a poder perdre en casa dels favorits. Anem a favor, tenim de cara i ara, això, guanyar. I aprendre sobretot de lo que ens ha passat avui perquè no ens passi sobretot en el play-off, no? Bueno, en la Final Four, no sé, intentar que no tinguem aquestes errades i a redre. Anem a veure perquè Marc ara ens va aportar protagonistes. Segur que Alejandro Mesa serà un d'ells. Així és. Avant, Marc. José Vicente, així és. Estem ja amb Alejandro Mesa, l'entrenador de l'Unicef Bàsquet Gandia. Alejandro, en primer lugar, muy buenas tardes. Derrota 76-62. ¿Cómo has visto el partido, en primer lugar? Bueno, creo que ellos son justos vencedores del partido. En ningún momento creo hemos estado en pocas fases del partido cómodos. Se nos han planteado un partido a nuestro nivel de físico y ellos encima son una plantilla con mucho talento. Nosotros hemos, yo creo que peca un poco de falta de intensidad en muchos momentos de partido y cuando nos hemos querido coger también nos ha faltado esa chispa. O sea que, bueno, lo hemos visto. Al final, derrota yo creo que merecida. La parte positiva, por buscar una parte positiva, es que no se ha perdido el Basket Average, que bueno, era difícil perderlo también porque era bastante amplio, pero dentro de lo malo, bueno, pues tenemos ese factor. Sí, bueno, yo creo que al final nos hemos desconectado del partido, parte en el tercer cuarto, cuando hemos fallado 6 tiros libres seguidos que se han convertido en tiros libres de ellos. Eso han hecho que cogieran ventajas de 8 o 9 puntos en las que estaban cómodos. Y al final, con la diferencia de cómo ha sido así, los últimos 2-22, creo que no se ha movido el marcador, 14 bajo, hemos preferido mantener la posesión, hacer ataques lo más largos posibles para que eso no siga sucediendo. Y quiero preguntarte, entiendo que respondas lo que consideres, pero quiero preguntarte por el arbitraje. Me ha parecido, llevamos toda la temporada sufriendo, no nosotros, sino en general la competición, un arbitraje bastante, bastante bajo, de nivel bajo, y hoy creo que ha sido la gran muestra de que no están preparados muchos árbitros para estos partidos. Puede ser, a ver, lo llevamos hablando tiempo, pero al final yo creo que nos tenemos que acoplar a lo que quieren los árbitros. Yo creo que ha habido momentos en los que han pitado cosas que no nos creíamos a nuestro favor, y otros momentos en los que ha sido al nuestro. Yo creo que nos ha costado al final acoplarnos al nivel de intensidad que dejaban los árbitros. Han dejado mucho contacto, mucho de manos, y nosotros ahí hemos sido un poco blandos en ese sentido y nos hemos dejado superar un poco por esa intensidad que ha planteado Jairis. Ahora sí, y aún con la derrota, obviamente, feliz cumpleaños. Muchas gracias. Que vaya muy bien, gracias.
Bueno, pues ahí estaba Alejandro Mesa. Vaig a veure si puc també agafar algun altre jugador, perquè tinc algun per ací prop. A veure si... Sé que no li apetirà massa, però Joan, si vens en dos... És el que té en el moment just en el... Bueno, Joan, partit avui el que hem viscut complicat, no? Sí, bueno, sabien que era un camp molt, molt difícil, sabien que ells jugaven la vida, i bueno, jo crec que no hem estat a l'altura de la concentració necessària per a competir fora de casa, tampoc hem tingut l'encert necessari i bueno, no ha pogut ser aquesta vegada. Semblava, sobretot, això, tercer quart i l'últim, que no entrava completament res, que era impossible, que llançareu el que llançareu, pràcticament tot es quedava curt o llarg. Sí, era un dia complicat en aquest sentit, a més, opcions fàcils com són els tirs lliures tampoc hem sabut aprofitar-les i bueno, davant d'un equip tan veterà, bueno, això complica molt les opcions. La part positiva, li ho dia Alejandro Mesa, el bàsquet averats l'heu aconseguit mantendre, cert era que era molt llarg, eren 23 punts, heu quedat al final 14 baix, bueno, per buscar algo positiu tenim aquesta part, no? Sí, bueno, també sabíem que ja ha arribat un moment que la victòria era pràcticament impossible, pues intentar fer atacs més llargs per a que no aconseguirin anotar ells amb més facilitat i bueno, almenys mantindre l'averatge. Mantenim lideratge i ara buscar a Vila-real. Sí, totes les setmanes són dures, són complicades, sabíem que era llarg, que quedàvem molts partits i bueno, simplement s'espera una setmana més de treball i ja per tot és fora de casa. Bueno, moltes gràcies, Joan. A vosaltres per vindre. Bueno, pues Joan Hernández, jugador, el base de l'Units pel Bàsquet Gandia, que el veieu, evidentment, no estan contents, és d'esperar, em sembla molt lògic, però també és molt lògic també pensar que continuen sent líders, que no hi ha que baixar els braços, que ara ens toca Vila-real a domicili, a més en un camp que és espectacular, on l'Units pel Bàsquet Gandia pot certificar una vegada més, de forma matemàtica, la presència en aquesta fase d'ascens i, a més, pot fer-ho front a un rival que a priori bueno, és de categoria, pot ser un poc millor, un poc inferior. Moltíssimes gràcies, José Vicenç, Sau, Rafa, Nacho, tot el equip tècnic que ha fet possible que estem així en Alcantarilla, que estem així, que vegeu, no? Que estem així en Alcantarilla. Estàs ahí, esteu ahí. Salutacions al nostre càmera, José Estrugo. Estem així. Sí, clar, sí, un fort aplaudiment. Jo li ho trasllado de la vostra part. Moltíssimes gràcies a tots per haver seguit l'Units pel Bàsquet Gandia des de Telesafor. Nosaltres recordar-los que demà de matí fem el diumenge de Rams en directe també en alta definició a Telesafor i que demà per la vesprada, a partir de les 5:15, també farem aquest club de futbol Gandia contra la Unió Esportiva Tarragona. Moltes gràcies per estar ahí i una forta abraçada a tots. Adéu.